tarda a tots. Anem a començar el plenari del 26 de gener de 2016 a les 20 hores i 30 minuts. El primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació, si és procedent, de les minutes de les actes de sessions, que data de 16 i 24 de novembre de 2015. Qualsevol intervenció? L'acta en concret el 24 de novembre del 2015, ¿vale? La moció que va presentar el Partit Grup del Partit Popular sobre la supressió de la Junta de Govern Local, ¿vale? Es va llegir l'exposició de motiu, la justificació de l'urgència, es va per últim sol·licitar que es votara l'urgència i és en l'últim paràgraf de la transcripció on està l'error, perquè si posa el senyor alcalde manifiesta que segons el apartado 3 de dicho artículo, això està mal. Lo que va voler dir el senyor alcalde era que remitia a l'article 3 del Real Decret 1174/1987, que jo per mi, que fina, per un error de transcripció, no va prendre bé la nota. Recordes que el vaig preguntar dos vegades, per favor, que repetires el Real Decret que el referies, i em vas dir, deixa'l, i en l'acta ja ho veurà, i en l'acta no està reflejat. Jo el remitis al vídeo com a prova. ¿Vale? Jo també tinc una cosa a comentar, Roni, sobre aquesta mateixa acta. En el mateix apartat on parla Àngeles, diu que la nostra moció sobre la informació, Elena, val? Ahir l'alcalde comenta que, el denega perquè ha d'anar acompanyat d'un informe de secretaria per comportar un assumpte econòmic. Jo crec que ells s'han equivocat. Exacte. La supressió de Junta de Govern sí que va acompanyar un informe, sí. Però d'esta no. Per tant, això caldria llevar-ho. Me vaig comentar a Tina i em va dir que s'ha de dir així, no? I va haver-hi també. Jo era acompanyant l'informe. És el mateix en una carta. Sí. No, però és el mateix. Comprovarà en el vídeo i ja està. Molt bé, gràcies. Doncs, un moment. En la primera intervenció d'Àngeles, ella feia referència que de la intervenció de l'alcalde sobre aquesta moció tenia que haver dit que estava reflejat en l'article 3 del Real Decret 1774. Sí, és el que va dir ell. I després, en Santi diu que faltava un informe econòmic. Econòmic, que no és econòmic. Vale. Referir-se a la feina, referir-se a la supressió de la Junta de Govern. Exacte. Molta informació. Vale. Vots a favor? El segon punt de l'ordre del dia és l'acord en relació a l'exercici de les funcions de tesoreria en l'Ajuntament de Villalonga. Al lugar de tesorería del Ayuntamiento de Villalonga, a consecuencia de la modificación legislativa del artículo 92 bis de la ley SAL 85-2 de la Comunidad de Base del Terreno Local, efectuada por Real Decreto de 2015 del 11 de septiembre. Antecedentes de eso, constituida la nueva corporación después de las elecciones municipales celebradas en el mes de mayo, por resolución de la alcaldía número 250/2015, de fecha 15 de julio, que se acordó nombrar tesorero del ayuntamiento a don Juan José Sánchez García, el cual viene ejerciendo las funciones de tesorero desde la mencionada fecha. Según, el pasado 13 de septiembre de 2015 entró en vigor la modificación legislativa del artículo 92 bis de la ley Sánchez de Julián Racín de Dos Dacos, reguladora de bases del régimen local efectuada por el decreto dado del 2015. Bueno, fundamentos de derechos para referencia a toda la normativa aplicable a las funciones de secretaría de tesorería. Y tercero, que es importante, la disposición transitoria séptima de la ley 26/2013 de la racionalización y sostenibilidad de la administración local, en su redacción vigente, dada por la disposición final segunda de la ley 10/2015 de 9 de julio, dice, disposición transitoria segunda, séptima, régimen transitorio de los funcionarios de la administración local con la obligación de carácter estatal. Primero, en tanto no entre en vigor el reglamento previsto en el artículo 92 de la ley
7/85/2 de la ley reguladora de las del régimen local. Y en todo aquello que no se oponga que dispone esta ley, se mantiene la vigente normativa reglamentaria referida a los funcionarios incluidos en el ámbito de la aplicación del mencionado artículo. Hasta el 31 de diciembre del 2006, a no ser que se prorrogue por la correspondiente ley de presupuestos generales del Estado, excepcionalmente cuando en las corporaciones locales de población inferior a 20.000 habitantes queda acreditado mediante informe al pleno la imposibilidad de que las funciones de tesorería y recaudación sean ejercidas por un funcionario de la administración local con habilitación de carácter nacional, ya sea con carácter definitivo, provisional, acumulación o agrupación de dichas funciones, que podrán ser ejercidas por funcionarios de carrera de la Diputación Provincial o entidades equivalentes, de acuerdo con lo previsto en el artículo 36 de la Ley Salud y Natación de Locadía, o cuando quede acreditado que esto no resulta posible por funcionarios de carrera que presten servicios en la corporación local. En ambos casos deberán ser funcionarios de carrera y actuarán bajo la coordinación de funcionarios de grupo A1 de las diputaciones provinciales o entidades equivalentes. Según los procedimientos administrativos referidos a funciones de administración local con la habilitación de carácter estatal, iniciados con la anterioridad a la entrada en vigor de esta ley, continuarán su tramitación y se resolverán de acuerdo con la normativa vigente en el momento de la iniciativa. 3. Las referencias a la escala de funciones con la habilitación de carácter estatal se entenderán hechas a la escala de funciones de administración local con la habilitación de carácter nacional. 4. El Ministerio de Administración Pública ha publicado recientemente en su página web unos criterios sobre la aplicación de la modificación del artículo 92 de la ley Salud y Natación. Y en Facebook, que la acreditación de la imposibilidad de que la cobertura de un lugar de trabajo por funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional y corresponde al presidente de la corporación como jefe superior de personal, que a estos efectos se deberá poner en conocimiento del pleno de la corporación local mediante el correspondiente informe de la imposibilidad de cobertura de un puesto de tesorero por funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional. Seguidamente se pedirá la asistencia de la Diputación Provincial o entidad equivalente mediante comunicación dirigida al titular del órgano competente de asistencia y cooperación a los municipios, que debe de coordinar todo el proceso designado un funcionario de carrera de la misma, que podrá ser un funcionario de administración local con habilitación de carácter nacional, integrar los servicios de asistencia técnica o, en su defecto, cualquier otro funcionario de la misma. Únicamente en caso de respuesta desfavorable por parte de la Diputación Provincial o entidad equivalente a la solicitud de asistencia por parte del presidente de la corporación, facultará para proponer nombramiento de un funcionario propio de la entidad local. Considerando lo expuesto anteriormente, se propone al pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, tomar conocimiento del presente informe. Segundo, que se solicite a la Diputación de Valencia que designe un funcionario de carrera de la misma para el ejercicio de la tesorería de este municipio, sea funcionario con habilitación de carácter nacional del Servicio de Asistencia a Municipios o funcionario de carrera de la propia Diputación. Y en el caso de que esto no sea posible, que coordine el ejercicio de la tesorería por el funcionario local que designará el Ayuntamiento. Y tercero, en caso de respuesta desfavorable por parte de la Diputación Provincial de Valencia, el Ayuntamiento estará facultado para proponer el nombramiento de un funcionario de la propia entidad. Entonces, la propuesta es esta. Vale, el que anem a parlar en aquest punt és que, fins ara, els tesorers de l'Ajuntament sempre ha sigut, normalment sempre ha sigut, un regidor. ¿Vale? Han fet normativa nova, el govern d'Espanya, una llei, i ara, per al lloc de tesorer, ja no pot ser, entenguem, un regidor o un polític que sigui aconsellat. Té que ser un funcionari. En aquest cas, habilitat nacional, que és un funcionari, doncs, com la senyora secretària de l'Ajuntament, són advocats o economistes i tenen una base d'habilitat nacional. Entonces, l'acord que farem és que es dona contra el pleno de l'informe i es demana a la Diputació que ens enviï alguna habilitat nacional per a fer les funcions de tesorer de l'Ajuntament de Villalonga. ¿Vale? Ho heu entès, doncs? Alguna intervenció? La habilitat nacional sí que és un grup A1, ¿vale? Però si Diputació després no m'envia ningú, és quan jo, Ajuntament, designaré a Javier. A qualsevol que no siga del grup A? Sí, a qualsevol, perquè és funcionari. ¿Vale? No té per què ser grup A. Si el motiu d'això és que no anirà a l'Ajuntament,
uno del grupo. ¿Vale? Entonces, lo normal es las personas que estén en el departamento de contabilidad. Y cuando vais a comentar a Javier que por tres ingresos y ninguna cosa, ningún inconveniente, además, ellos están haciendo muy bien, controla, lo más normal es que el tesorero del ayuntamiento es el que por tres ingresos. ¿Vale? Pero me ha de esperar a que la Diputación, que ya se den respuestas de la Diputación. La Diputación contestará que no te personal, que siga el secretario del ayuntamiento o que designe un funcionario de carrera. Y el ayuntamiento lo que están designando es a un funcionario de carrera, a un funcionario. ¿Vale? Esta llei no entra en vigor, no entenc la urgència de portar això al plenari i d'enviar-lo a la sessió. Esta llei es dona un període transitori de tot aquest any, però això ja va ser per a setembre. I la veritat és que la majoria dels ajuntaments en el mes anterior ja van començar a fer les designacions a la Diputació. Però la resposta és que algú ho ha fet en desembre, uns altres ho han fet en novembre, uns altres ho han fet, nosaltres estem fent un gener. Per les contestacions que està portant els ajuntaments, precisament sé que la Diputació està contestant que ell no té a ningú funcionari. Entonces, diu, pues sigues tu, que siga el secretari interventor, ¿vale? Perquè ahí sí que n'hi havia una... Es volia en un principi que nosaltres també fórem els tesorers, però tenim diversos informes del Col·legi de Secretaris que diu que n'hi ha incompatibilitat entre gestionar i fiscalitzar. És a dir, si uno fa un projecte, no se'l pot informar ell. M'entén el que vull dir-te? Entonces, hi haguen així funcionaris de carrera, perquè hi ha ajuntaments que no tenen ni funcionaris de carrera. Doncs entonces, està atento el secretari interventor perquè no n'hi ha ningú més. Però, per sort, així n'hi ha més funcionaris, entonces sí que n'hi ha una separació. I després, en l'informe de l'alcaldia, el que posa informar, primero, que l'Ajuntament de Villalonga no dispone en la relació de puestos de trabajo de una plaza de tesorero. Segundo, que por lo tanto, y mientras no se modifique la RPT, resulta imposible cubrir la tesorería de Villalonga por un funcionario con la habilitación de carácter nacional diferente del que ocupa la plaza de Secretaría de Intervención. Hasta la fecha, el Ayuntamiento de Villalonga no tiene la RPT. No, però anem a veure, què està dient-te? Que els ajuntaments menuts no tenen a dos habilitats, no tenen mitjos, d'acord? Entonces, estan dient, n'hi ha un servici de cooperació municipal que n'hi ha diverses persones que sempre van per els ajuntaments assessorant, informant, d'acord? Entonces, també volíem nosaltres que ens vinguera el tesorer de la Diputació. El Diputació està contestant que no, que siga el secretari o un funcionari de carrer. El que està dient és que no n'hi ha mitjos, que no n'hi ha mitjos en aquests ajuntaments per tindre a dos habilitats. Ja, ja, però ahí tendria que dir que, por lo tanto, como este ayuntamiento no tiene una RPT, no puede haber cubierta una plaza. Pues es el modelo tipo que hemos enviat el Col·legi de Secretaris, que ho hem aplicat tot. Però si parla de Villalonga, tindrà que plasmar la realitat de Villalonga, perquè ja no és justa. És un modelo tipo que no n'hi ha. No hi ha dos habilitats. Vols? Vols, a favor?
y a la adhesión del señor José Ramón Esteban Ripoll, Fernando Rocher Sastre, Ángel nuestro señor Sastre, Alicia Gómez Rivers y Díaz de Sería, en la seva condició de membres corporatius d'aquest Ajuntament relativa a la supressió de la Junta de Govern Local. Por la presente los que suscriben, Santiago Alberti, como portavoz del Grupo Municipal con Francisco Juan Morata, como portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular, y con la adhesión de José Ramón Esteban Ripoll, Fernando Rocher Sastre, Ángeles Rosselló y Alicia Gómez Rivers y Lidia Recha Díaz, en su condición de miembros corporativos de este Ayuntamiento, por la presente solicitan que se realicen las gestiones oportunas para la inclusión de la presente propuesta en el orden del día del próximo junio ordinario para su debate y aprobación si procede. Proposición de los portavoces. Santiago Alegre, como portavoz del Grupo Municipal Compromís y Ana Juan, como portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular relativa a la supresión de la Junta de Gobierno Local. Antecedente pasado. En la sesión. En la sesión plenaria del 13 de julio del 2015 se decidió por la mayoría de los miembros corporativos que hubiera Junta de Gobierno Local en Villalonga, ya que es un órgano potestativo cuya creación o supresión le corresponde al pleno de los municipios del norte de 5.000 habitantes. Segundo, en este mismo pleno se manifestó por parte de la alcaldía la voluntad de que esta fuera la legislatura del consenso y que todos los grupos municipales juntos pudiéramos trabajar por el bien de Villalonga, pero sin ninguna voluntad de consenso real. Tercero, visto que el señor alcalde me ha integrado en la Junta de Gobierno Local un miembro del Grupo Compromís y a otro miembro del Grupo Partido Popular, como se acordó en el pleno ordinario del mes de septiembre, a fin de establecer un espacio de consenso, diálogo y trabajo conjunto con los vecinos de Villalonga, entendemos que este órgano de gobierno está de más. Una Junta de Gobierno Local sin consenso ni pluralidad solo sirve para que los vecinos de Villalonga tengan un gasto más y una posibilidad de control menos, por la información de lo que allí se acuerda no llega al resto de los concejales ni al pueblo. Cuarto, hacer constar que esta propuesta de supresión de la Junta de Gobierno Local se llevó como moción del Grupo Partido Popular al pleno ordinario de noviembre del 2015, negándose el alcalde de forma arbitraria y contraria al derecho a su debate y aprobación. Se propone al Ayuntamiento pleno primero que se suprima de forma inmediata la organización municipal la Junta de Gobierno Local y segundo, que se emita en tiempo y forma por parte de la Secretaría de este Ayuntamiento informe sobre la legalidad de la proposición presentada por estos portavoces al pleno, se remite el mismo a todos los miembros. Sí. Bé, primer volem donar les gràcies a senyor alcalde per haver posat ja per fi aquest punt de l'hora del dia, perquè ja portàvem bastant temps en l'anterior legislatura també i no se'ns feia cas i no volíem posar. Ara queda demostrat que sí que pertocava haver-lo votat i bé, estem així per a decidir si suprimim o no la Junta de Govern. Nosaltres hem dit en alguna ocasió ja que avui en dia la Junta de Govern no té sentit, està representada només per un partit polític i així l'actualització dels partits polítics crec que ha canviat després de les eleccions. També creguem des de Compromís que agilitzarà la presa de decisions en l'Ajuntament, perquè no caldrà reunir-se en la Junta de Govern per tal d'aprovar factures, ni per concedir llicències, ni per aprovar bases de qualsevol tipus. Només amb un decret ja valdrà, per tant això agilita la seva forma. Per exemple, un veí que vulgui estar pendent de demanar un gual permanent i que s'hagi d'esperar que es reunisca la Junta de Govern, més en un decret de l'alcaldia, immediatament tindrà aquest igual. També no serveix tampoc per a debatre les coses, perquè realment si consulteu les actes de la Junta de Govern, tot és per majoria, majoria absoluta, per tant, ahir no n'hi ha debat, és un poc insurs. I sobretot també per la qüestió econòmica, que ens estalviarem uns 8.000 euros en tota la legislatura, a raó de 200 euros més o menys per la Junta de Govern, comptant que se'n farà un al mes, que igual en fan dos. Per tant, trobem que no perjudiquen res el funcionament de l'Ajuntament i, a més, estalviem diners. Per aquesta part, nosaltres votarem que a favor de suprimir la Junta de Govern. Gràcies. Ja està? Ningú interessa més?
del Grup Popular, també pues, agrair que per fi isca a plenari a votació aquest tema. Pensem des del primer moment que no tenia cap importància la Junta de Govern conforme estava, ja que era l'únic grup polític, el PSOE, el que feia les decisions, el que prenia les decisions. Entre tots pense que podem col·laborar i prendre decisions i consensuar les coses i tot és per a que funcione molt millor l'Ajuntament. Per part del Partit Popular també anem a votar a favor d'aquest punt i esperem que vagi tot millor. Doncs bé, també ho veïns, ha explicat-vos què és la Junta de Govern. La Junta de Govern, segons la llei, és aquella junta que governa i està format, òbviament, pel senyor alcalde i els senyors tenientes d'alcalde. ¿Vale? És un òrgan d'assessorament a l'alcalde en el qual ha dit debatir una miqueta assumptes que es tenen que tractar, informes dels tècnics i intentem donar una solució per a fer-ho el més ràpid possible. Va. Per exemple, què hem fet en l'última comissió de govern? Per exemple, hem tractat una sèrie de llistes d'entrada de gent que està molt malament, per exemple, i no pot complir el pagament dels impostos perquè té molts diners d'altres anys, i així el que decidim és intentar ajudar-los una miqueta, per exemple, ampliant el temps per a pagar. Com som l'equip de govern, els que estem a la Junta de Govern, veiem quines famílies són, si complixen, no complixen, si se'ls pot ajudar. ¿Vale? Això és el que fem de l'última Junta de Govern. A l'igual que, per exemple, tramitem tots els canvis de titularitat de les empreses i quan una empresa nova vol muntar-se en via longa, si fan els informes tècnics, el passen a la Junta de Govern, els senyors editors de l'equip de govern i jo com a alcalde el mirem i donem el vistiplau perquè sigui una cosa doncs, més participativa. Quin és el problema? El problema és que clar, el senyor regidor del bloc diu que s'agilitza la gestió si ho firma tot l'alcalde per el que de l'alcaldia. Jo no entenc, si sóc dictador i estic jo sol i per ací per allà, el que està és fem encara el més poder, senyor Santi. Això és la primera. La segona, està carregant-me de faena per a que jo tinga a soles, tinga que intentar treure-me de damunt jo soles. I la tercera, i el més important, que a mi m'agrada una miqueta de vergonya de sentir-vos, deu ser una equivocació de tots els senyors regidors. Perquè llix textualment, una junta de govern local sin consenso ni pluralidad, solo sirve para lo que el vecino de Villalonga tenga un gasto más y una posibilidad de control menos. Ah, firmando yo soles, ni a més control, para la gente. ¿No lo puedo ver? Pero es que además, diré, pues la información de lo que allí se acuerda no llega al resto de concejales ni al pueblo. Ho he llegit, no? Ho he sentit, no? Que ho ha dit jo ara i la senyora secretària ha llegit la veritat. Perquè veieu que això és mentira. Mentre es va repartir tot el companyer, així vegueu tots els correus electrònics que la funcionària Gemma Palmer envia a tots els senyors regidors adjuntant-los l'acta de la Junta de Govern en els temes que es tracten i els acords que es prenen. Se'ls envia a tots els regidors i així posen que no li llega al resto de concejales. Per exemple, si tinc la primera fulla del llibre que tindrem, acta Junta de Gobierno el 12 de gener de 2015.
Gema, Ayuntamiento de Villalonga. Enviado viernes 13 de febrero para Lisanne Rocher, Juan José Sánchez, Mari Carmen Seguí, Alfred Giner García, Santi Alberca, Juan Ros, Fernando Rocher, Sastre, Juan Ros. Vale. Juan Ros. No, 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 esta era del 2 de enero. A solta, a solta. Si continuem en el siguient, acta de Junta de Govern del 2 de febrer i 2 de març, en la qual el senyor, la senyora Gemma Palmer torna a enviar les actes en els acords i del que s'ha parlat en la Junta de Govern a Mari Carme, Juan José, Vicente Rocher, Santiago Perca, Juan Ros, Vestuario de Serana, Fernando Rocher Ceimosa i Juan José Sastre. Aixina, aixina, i arribem ja a esta legislatura en la Junta de Govern del 20 de juliol, del 13 d'agost i del 14 de setembre, en la qual de Gema Ajuntament Villalonga, Gema Palmer, la funcionària, para Mari Carmen Seguí, Juan José Sánchez, Vicent Roger, Lídia Reig, Alicia Gómez, Santi Alberca i Pere, Esteban José José, Ángeles Rosselló, etc. I aixina, aixina, aneu passant i vegueu tots els correus electrònics en totes les juntes de govern en les quals, quan les fem, el funcionari mira l'acta de govern en tota la informació i se'ls passa als senyors regidors, a tots, tant als del govern com als de l'oposició. No entenc com podeu dir que pues, la informació de lo que dice acuerda no llega al resto de concejales ni al pueblo. Pero no conté. Pues eso es lo que tenía. ¿Qué es pretén en la supresión de la Junta de Govern? Pues es pretén que yo tenga más faena, es pretén llevarnos los 40 o 50 euros que es cobra per Junta de Govern cuando treballem y fem esta faena, ¿vale? Pero sobre todo, lo que es busca es intentar ralentizar todo lo posible la acción del govern. ¿Vale? De totes formes, para que ho sapiga tots els veïns, ho hem parlat de senyors regidors de l'equip de govern, Juanjo, Mari Carmen, Lisset i jo mateix, i anem a continuar celebrant-les. El que passa és que ni les cobrarem ni direm que serà junta de govern. Però no anem a consentir paralitzar el poble sant. Podeu fer, tindre les rapides que vulgueu, podeu fer el que vulgueu, però no anem a aconseguir que no puguem treballar el poble. Entonces, el que m'agradaria és que quan feu els escrits, no posar aquestes coses, a més, em passes de demostrar de que no vos informe. Entonces, és l'únic que vos demano. Que voleu carregar-se la Junta de Govern? No n'hi ha problema. Farem reunió d'equip de govern. Així no estem per 40 euros. O 50, no sé què és. Així estem per treballar pel poble. I anem a continuar treballant pel poble. I continuem reunint-nos els quatre i tractant els assumptes dels veïns i tirant tot davant. Això que quede clar, estigueu tranquils, que continuarem fent-ho. El que passa és que no es dirà Junta de Govern ni cobrarem els 40 o 50 euros. Vale? Que per cert has dit que has dit, Santi, per favor, quants diners has dit de la... 8.000 en la legislatura. 8.000 en la legislatura. 200 euros per Junta de Govern. Sí, 8.000 euros a la legislatura. En 200 anys, suposa que 80.000 euros per menys, eh? En 200 anys serà per menys 80.000 euros. Són més diners de 200 anys, vale? I ja està. Per tant, si no hi ha ninguna intervenció més, ho podeu fer... Sí, sí, sí. No, no, doncs així podeu parlar. Sí, així podeu parlar. Mira, jo m'alegro molt que vagis repartint aquestes fulles a tota l'auditori d'aquestes persones que estan així nosaltres avui perquè puguin comprovar el dia que m'ho remés el correu electrònic estigui en la fulla. La Junta de Govern del 20 de juliol, 13 d'agost i 14 de setembre, el 5 de novembre del 2015 a les 3:30 m'ho remitixen l'acta de la Junta de Govern
en fecha 13 de agosto, en fecha 14 de septiembre, y la de fecha celebrada el 10 de juliol. Es decir, la información es fresquita, ¿eh? En noviembre recibís lo que tú has debatido en el mes de juliol. ¿Qué dice yo? ¿Quina información tengo yo? ¿Cuántos meses han pasado del día? Y miren las fulles, podeu veure, podeu comprobarlo. Miren las fulles. Sí, miren las fulles, miren las fulles. Miren las fulles, por ejemplo. El 30 de diciembre recibí el acta del 2 de noviembre y el 20 de noviembre. ¿Contéis días que ha pasado desde que os celebraste el acta? Son regidores, no tenéis ni idea de lo que han tratado en la Junta de Gobierno. ¿Pero con qué no se nos envía? Pero cuando me envíes dos y tres meses posterior a la celebración, el RIN está así como a prueba. Está así, lo pueden poner todos. O sea, que me alegre. Que me vaya a ofrecer fotocopias para que la gente pueda corroborar lo que yo estoy diciendo. Ahí está, ahí está. Tres meses después, por favor. En l'estiu, saps que... El acta... No, perdona. No. I això és una tasca administrativa. En l'estiu, l'administració funciona igual que qualsevol empresa. Van de vacacions i el treball que fa una hora passa a l'altre. I és que, a més, igual et dona en novembre l'acta. En desembre, el 30 de desembre, et repeteixes la del 2 de novembre, un mes posterior. De què m'ha dit era jo? De què tinc que debatir jo? Si a mi em pregunten, jo no m'entere absolutament res, perquè quan jo ja ho recibís, ja està tot cosido i comido. Però és que la Junta de Govern són coses tècniques i el que estàs fent, i després el que passa és que l'administració funciona lenta i si passa l'estim, se m'ho envia millor tard. Però una cosa és que se m'ho envia tard i altra cosa és que no se m'ho envia i que no s'entén. El 13 de febrer m'ho repetiu la Junta del 12 d'enero, un mes. El 23 d'abril repetixes la Junta de febrero. El 27 d'abril repetixes la Junta del 16 de marzo. El 18 de mayo m'ho repetixes la Junta d'abril. Dos mesos després, o un mes i mig, quina informació tenim vosaltres de lo que es tracta, Enric? La que tens ahir, que està molt clar. El que passa és que és ben tapat, però això és cosa del procés administratiu. Mira, la gent que està així és molt intel·ligent i sap el que estic dient. Jo no vaig entendre més en el tema. Però digueu que va en retras, però no digueu que no tenim informació. Bueno, pues diga, mira, disculpa, tinc informació... No vale nerviosa, estic tranquil·líssima. No, estava mirant si estava tranquil·la, que jo... No, però és que ja ho he dit jo, així, mos ha fet la feina a vosaltres. Gràcies, has fet les fotocòpies, perquè ja t'has pogut donar compte de lo que estic dient. Gràcies. A lo bueno y pelo malo, si serà per transparència. Serà per transparència, però no digueu que no se pot enviar la informació i de què no s'entén. Pues entonces, disculpa, recibís la informació tres mesos posterior a haver-se realitzat la reunió. En algunes, en altres dos mesos i en altres un mes. Muy bien, estupendo. Això és una informació veraz i fresquita, al dia. Així et ho accepto. Dius, Enric, dius que l'administració va lenta, no? Sí. Aquest matí el meu company t'ha presentat un escrit i avui li l'has contestat. Sí, perquè això depèn de mi, jo personalment l'he contestat. Ah, doncs, i això no depèn de mi. Personalment jo. Clar, per això t'ho dic jo. És que la Junta de Govern és qüestió de l'administració. A mi m'ha tardat un mes i pico, o sigui, que depèn de qui siga ho fas en seguida, no? No, és que jo no tenim bé. Ah. Clar, tota la vida vam fer la mini junta en seguida. I no em cau la cara de vergonya, dir això. A mi tu no cap vergonya. Dic que José Ramón és amic meu, de tota la vida. Estàs dient que per amistat li respons més prompte. No, això ho dic tu, eh. Jo dic que és amic meu. No li responc altre perquè sigui amic. Bé, l'objectiu de compromís no és paralitzar el poble perquè estem segurs que treballeu pel poble, això no ho neguem. Estem segurs que treballeu pel poble. Però que digues que nosaltres volem paralitzar-ho perquè recaiga tot en tu, escolta, tu signes. La feina la fan els tècnics. Tu signes. O sigui, que tampoc paralitzarà tant. I una altra cosa et dic, i te ho han dit, si no vols incloure'ns, que no vas voler, en la Junta de Govern, així ens tens per al que fa falta. Delega alguns temes que
portes els temes de la Junta al plenari. Mira, seria una bona solució. Claro. Entonces, decidirà cada dos mesos, totes les coses. En vez de decir, a millor a la setmana, o a dues setmanes, o al mes, decidirà a dos mesos. Entonces, com que anem? Ara sí que no la tindrà, informació. Claro, que no la Enric, nosaltres proposem que si hi ha un tema molt, molt urgent, en qualsevol moment ens toqueu i venim i parlem, el decidim i ja està. Nosaltres esperem-nos cada dos mesos. Estem dispostos al demà o al mateix dia. Xe, vinga, que tenim que parlar d'això. Crec que no ho vas provar com per dir cada dos mesos. Primer mos crides i ens sorprenem i en seguida venim. Ho podem parlar, consensuar entre tots i tirar les coses avant. Podíem provar i ja està. Segur el motiu per el qual la supressió de la Junta de Govern. Per a prendre les decisions, tots. I no sols l'equip de govern, que sou els 4, 8. És que l'equip de govern governa. Sí. Com? L'equip de govern governa. Claro, seguireu governant, Enric. És que si el poble ja també ha volgut que prengui 4 decisions, doncs a mi n'ha donat 4. És que ja no ens entenem molt bé. O sigui, l'equip de govern governa, té la funció executiva. I ja està. I la funció de l'oposició és ajudar, si tenim ganes d'ajudar, i la funció fiscalitzadora. Però que l'oposició falla de govern, entonces el govern què fa? De funció de l'oposició, és que no m'entén. No, doncs Enric, que els vots de temps, doncs governa. Ah, és el que fem. Per això ho dic, que a pesar que aneu fent aquestes coses, nosaltres anem a tirar avant, comencem a tirar avant i ja està. De fet, mira, la prova, hi ha una prova molt bona. En l'únic que no puc pagar-se és en el dels llibres pels xiquets. I Villalonga ha sigut el primer poble de la Safor i el primer poble de la Comunitat Valenciana, junt amb Massanassa i Morella, en pagar a les famílies els llibres. Això ho ha fet l'equip de govern. I quan encara no ens havia ingressat diputació els diners, diguem, al no poder clavar-los, i això t'en seguiré bé. A un jutge pequeñito, si estic de cine. Entonces, clar, el que tenim que pensar és, el que tenim que pensar és, de veritat, si podeu ja deixar d'anar fent escritets, tres o quatre, totes les setmanes, perquè al final al cap, mira, venim contestant-los com podrem i ja està. I prendre decisions per a poder ajudar realment i no per intentar zancadilla, zancadilla, zancadilla. Doncs va bé, que és una opció vostra, que es vota i que s'ho prengui a la Junta de Govern. Ara, no l'hem aconseguit que no mos reunim a l'equip de govern, eh? Estàs molt segur. Jo l'únic que vull dir que està clar i és evident, per el que aquí sentim, però vamos, és evident i clar, que així, quan parlem de prendre decisions, no vol dir que ho tinguin que dir el que ha de fer. Això s'interpreta conforme no vull interpretar-ho. El que està clar és que la Junta de Govern que anem a desplaçar fora ara en aquest moment, la Junta de Govern que evidentment tu estàs dient tot clar, tu estàs governant i tu no vols a ningú que ho digui res. No necessites l'opinió de ningú. Estàs dient tot clar. Per part que estàs transmitint-ho a decisions, algú t'ha dit a tu el que has de fer tu. Això no t'ho ha dit mai ningú. T'han dit, demana l'opinió, deixa que opinem. Això no vol dir, tu tens que fer això, tu tens que fer això, és el que tu estàs transmitint així. Que això en ningú moment, perquè el que governa és tu, ho tenim clar. I estem aguantant no, estem respectant el que tu estàs governant i el teu equip està governant. El que sí que no podem deixar de dir-te és que tenim voluntat, però voluntat sèria. Això ho hem parlat moltes voltes, en comissió ho hem parlat mils de vegades. I espero que sigui l'última volta que jo parlo d'aquest tema, perquè ja estic cansat d'això. Sí, bueno, ara ens cansats tots. Estem tots cansats, però bueno, el que sí que vull, per almenys deixar-ho clar, és dir, no estem mai en dir que anem a dir-te a tu, si una marioneta, a dirigir-te a tu el que has de fer, les opinions. És a dir, quan nosaltres diguem que no tenim informació, que ho hem parlat en comissions, ho hem parlat fora de comissions, ho hem parlat mil voltes, és que no tenim informació per poder opinar. Opinar, és a dir, quan tu no vas a un puesto i ja li diuen el que s'ha fet, bueno, però farem molt bé, tu tinc opció d'algo, no, bueno, molt bé. Per això ho eliminem, per això ho volem abolir. Perquè considerem que aquesta decisió la pots prendre tu tranquil·lament, que el tècnic la faig a la feina, que tu la firmes, o la signes, que diu Santi, ¿vale? I au, perquè per això eres l'alcalde. Però l'únic que volem és donar l'opinió i poder, anem a veure,
si es té que canviar algo o es té que discutir algo, discutir-ho. Però manipular no. Això no ho hem dit mai. I jo l'únic que sent que sí és això. Què voleu? Manar vosaltres o dir-li a mi el que tinc que fer? Això no ho dic jo, eh? No. Jo crec que no, ara t'ha escoltat bé a l'orella fina, eh? T'ha escoltat bé a l'orella fina. Estarà en el vídeo posat. En el vídeo estarà. No sé si serà crimen o assassinato, però sí que ho vaig dir d'aquesta manera. A mi no tenia que manipular i dir-me el que tinc que fer jo. Acabes de dir tu, si no neixes paraules d'un dels altres, però significat és el mateix. Que tu no entès? Que jo entès. Mira, dedicaré a veure vídeos a veure què és el que dius tu. Dedicaré a veure-lo. Vale. Jo estic d'acord que tu puguis opinar i dir el que tu vull, però que nosaltres volem que tu sigues, és dir, dir-te a tu el que tenim que fer, el que tens que fer, això jo no ho he sentit mai, només que ara. Només t'ho he sentit que dir-te a la plena, en ninguna altra qüestió. No, ja no, perquè m'imagino que tindré que tornar a repetir tot el que digues. Ja va. Que de supostos se vos dona tota la informació. En el carrer de la Pilota se vos dona tota la informació. En la línia elèctrica del camp de futbol, quantes voltes que veniu ací al pleno, vam estar portant la línia elèctrica del camp de futbol, venint de l'arquitecte, venint de l'abogat, venint de l'aparellador, i vosaltres en contra, en contra, en contra. Nando, és que jo n'estic cansat, saps que estic cansat jo? De bones parauletes. De bones parauletes i de forma molt gran. D'això estic cansat, de bones parauletes. Tu no estàs bona. Demostreu, demostreu. Demostreu que voleu treballar pel poble. Ha sigut el poble decir i fer cara de santet o fer cara de bona persona i xe, hòstia, no sé, oferir-nos. Però per darrere, pam. No saps? Demostreu-ho. I en funció d'això, veurem si es pot treballar tranquil·lament. És l'únic que us demana. Deixeu-se de bones parauletes i demostrem les coses. I sempre la informació, que no us vol donar informació, que no us donar informació. El que mana la que té que demostrar, no el que treballa pel que mana. Estàs parlant. Tu treballes per mi? Què? Tu treballes per mi? No treballes. Ei, entonces no te demostres. Tu no és el que decidixes. Jo no ets el dit, així decidim. Així decidim tots. Tu no és el que decidixes. Així cada un decidirà. Tu tindré d'opinar, això sí. Sí, home, clar que sí. Però tu és el que decidis. I així decidim tots. No és la voluntat d'aquestes que tindré tu, no jo. No, jo no. Tots, cada un les seves funcions i en la votació. Clar, comencem per tu, que és el que prens la decisió. A ti no és la voluntat. No, jo no les prens. Ara aquesta la vaig aprendre jo. Va aprendre el pleno. Per què? Perquè és funció del pleno. I les que tinc que fer, jo com a alcalde les prens. Igual que 22 de l'equip de govern, com a 22 de l'equip de govern. Bones parauletes, i diem coses d'aquestes, però que hi ha una informació, i d'això i de l'altre. Fent quatre punts de l'hora del dia, sempre repetint el mateix. Al final dius, és que no hi ha intenció bona, o no hi ha intenció d'intentar les coses bones de l'altre. És el que estic transmitint-vos. Alguna intervenció més? Vots a favor? En contra? El punt quart del dia és donar compte de resolucions d'alcaldia. Resolució número 500 sobre el nomenament de la secretària accidental doña José Pasteur Sarrazón. Gràcies, anem a la miseria. La 501 sobre pago de factures d'emergència elèctrica i telefònica. La 502 a resolució de la cambra de factures. Gracias.
setmanal d'evolució del trimestre d'import de víctimes. La 504, pago de factures mensuals. La 506, resolució de l'alcaldia de pago de factures de carburants. La 506, de pago de nòmina. La 507, requeriment a famílies del matí. 508, resolució de l'alcaldia de pago de factures a factures. 509, una factura a carburants. 510, resolució de l'alcaldia de factures mensuals. La 511, una segregació. 512, un pago a la ciutat social. 513, un pago de factures. 514, pago de factures. 515, una resolució de la bonificació d'Ibuban. 516, una baixa de valor. La baixa també una baixa de valor. La 18, una exempció de l'import de vehicles de tracció mecànica. La 519, una estimació d'un fraccionament. La 20, una estimació d'un fraccionament. La 521, la certificació número 1 de l'obra, construcció de tuberies fluvials. La 522, resolució sobre concessió de prestacions econòmiques individualitzades. 523, un fraccionament. La 24, un fraccionament. 525, liquidació de tasses de llicència d'ocupació. 526, el mateix. La 527, una liquidació de tasses de llicència d'ocupació. 528, aprovació de liquidació de llicències d'ocupació. La 29, concessió de llicències de gas d'acometida en el carrer Finque. 530, un fraccionament. La 31, fraccionament. 32, pago de factures. 33, pago de factures. 34, pago de factures. 35, pago de factures. 36, un fraccionament. 537, pago de xec escolar. 38, una autorització de llicència. 539, una desestimació d'una sol·licitud. 540, resolució de bonificació. 541, pago de factures. 42, també de factures. 43, factures de llargura. 544, factura de fruit. 545, factures d'electricitat. 546, una desestimació d'un recurs de reposició. 547, pago de nòmina. 548, pago de factures mensuals. 549, resolució del carrer en pago de factures. 550, resolució del carrer de requeriment a cadesa de presentació de documentació. 551, compensació de deutes. 552, una desestimació d'un recurs de reposició. 553, una estimació d'una devolució d'ingrés. 554, una estimació d'una devolució d'un import de vehicles. 555, una estimació d'una exempció d'import de vehicles. 556, una bonificació de vehicle històric. 557, una estimació d'una devolució de... una devolució. 550, 560, 561 i 562, pago de factures. 563, una resolució d'una llicència d'obra de gas natural. 554, una llicència d'obres de gas natural. 565, una adjudicació a cadesa de les obres d'infraestructura bàsica del camí de la Regionalia. 566, denegació de la llicència de segregació. 567, pago de factures. La 68, la 69, la 70 i la 71, pago de factures. En el 2016, la número 1, una estimació d'un fraccionament. La número 2, una estimació de fraccionament. La número 3, fraccionament. La número 4, una edició a prop de col·laboració de subministres d'energia. La número 5, una estimació de fraccionament. La número 6, una estimació de baixa d'un pago. La 7, la 8, la 9 i la 10, altres imports de vehicles de tracció mecànica. La 11, la resolució de l'alcaldia de desestimar un recurs plantejat a les bases. La número 12, 13, 14, fraccionaments. La número 14, la devolució d'una fiança a cadesa. La número 15, una estimació d'un fraccionament. La número 6, un alta d'un valor. La número 10, una estimació d'un fraccionament. La 18, una estimació de l'exempció de l'import de vehicles de tracció mecànica. La número 19, una devolució de la part proporcional de l'import de vehicles de tracció mecànica. I la número 20, una estimació de l'exempció de l'import de vehicles de tracció mecànica. Thank you.
i psíquica de les víctimes. L'origen d'aquestes agressions es troba en valors com la competitivitat ferotge o l'ús de la violència front al diàleg. Per altra banda, la prevenció d'aquesta xacra forma part de la lluita per la igualtat que han d'impulsar els poders públics, que no serà completa si no treballem al mateix temps contra altres desigualtats, com el masclisme, la xenofòbia, l'homofòbia o el racisme. Correspon als poders públics, a la comunitat educativa i als pares i mares intervindre front a aquests fenòmens. No obstant això, els equips d'orientació i de recolzament es troben desbordats. En el cas de l'Ajuntament de Vilallonga, creiem que ha de tindre un paper de prevenció que sigui complementari dels protocols actuals o futurs que es puguen posar en marxa. Per part de Compromís per Vilallonga, considerem que el nostre Ajuntament ha de ser un protagonista actiu en la prevenció d'aquests problemes. I en la justificació de l'urgència, diem que ja que han sorgit algun cas als mitjans de comunicació i el fet que són casos que creen alarma social, en aquest sentit, una intervenció de tota la comunitat educativa del nostre poble seria una bona manera d'actuar a l'arrel del problema. El maltractament entre iguals és un problema molt seriós que pot afectar dramàticament a les habilitats de l'alumnat per progressar acadèmicament i socialment. Es requereix, per tant, un pla d'intervenció que involucre a pares, docents i alumnat per assegurar que la totalitat de l'alumnat puga aprendre en un lloc segur i sense por. Per això demanem que l'Ajuntament de Vilallonga ha de tindre una intervenció complementària en la prevenció d'aquest problema. En aquest sentit, proposem a l'òrgan competent que s'impliqui en posar en marxa iniciatives que contribuïsquen a pal·liar aquest problema. Com per exemple, organitzar durant el curs activitats de divulgació dirigides a professors, famílies i alumnes, per facilitar la detecció de l'assetjament escolar o bullying i ciberassetjament en totes les seues formes i com afrontar-lo formant en la resolució pacífica dels conflictes, en la tolerància i privilegiant la mediació escolar com a forma de resoldre's. Llençar una campanya de sensibilització dirigida a la comunitat escolar i a la població en general mitjançant l'edició de fullets i l'aprofitament dels portals institucionals, xarxes socials, web corporativa, taules públics, que posen de relleu aquesta problemàtica concreta. Dissenyar també un pla integral de prevenció de l'assetjament escolar que es pugui implementar en els centres escolars del municipi, que també incorpora mesures per combatre el ciberbullying que apareix fora del centre escolar. Estudiar la possibilitat de posar en marxa un servei d'assessorament especialitzat mitjançant una línia de telèfon gratuïta o a través del servei de l'Oficina Municipal d'Atenció al Ciutadà, de serveis socials o del Gabinet Psicopedagògic. Aquest servei es destinarà a prestar atenció i orientació a les víctimes, inclús la realització de denúncies de situacions d'assetjament i violència escolar entre l'alumnat. Les persones representants municipals en els consells escolars del municipi presentaran un informe anual davant d'aquesta corporació amb totes les incidències detectades en relació a l'assetjament escolar, així com les mesures adoptades i noves propostes d'intervenció. Bé, en definitiva, com sabeu, avui en dia el problema de l'assetjament escolar està molt present. Hem vist fa uns dies la carta d'un xiquet d'11 anys que se suïcidava perquè havia tingut problemes i en casa no ho sabien i en el col·legi on estava no estava clar si ho sabien o no ho sabien. Amb tot això hem volgut presentar una moció que en alguns ajuntaments també s'ha presentat perquè qualsevol ajuda, per xicoteta que siga, i entenem que així l'Ajuntament podem fer alguna cosa al respecte, pot ajudar a, des de tots els punts de vista, a arreglar un poc el problema. Per tant, des de Compromís presentem aquesta moció perquè la debatim i aporteu les vostres coses que vulgueu i si no. Gràcies. Hola, bona nit. Bueno, jo era comentar de que vosaltres l'any passat ja vam estar fent un parell de cursos, vam estar a l'institut, la jornada era contra la violència de gènere, vam ser tu, va estar el que és Creu Roja, va estar la policia municipal, l'Ajuntament també va estar aquí, i vam estar allà pegant una mireta perquè realment comprenem que hi ha un problema molt gran en tots els centres escolars.
Ara, en aquest aspecte que estàs comentant, sí que tinc jo un fullet que pujaré a la web, està prou interessant, per cert, n'he fet diversos, no fa cada un, si a casa n'hi vol repartir, perquè he pegat una miradeta. I al mateix moment també he tingut una proposta que fa que a mi m'agrada molt, perquè és un taller tipus teatre que es podia fer per centres directament, perquè el xiquet el llegir o el que te ho diguen, el millor no ho entén tant com quan ho veu en un acte. Entonces, és una també de les actuacions que volíem fer de part de l'equip de govern. Era perquè tenen en compte que nosaltres també ho havíem vist, de saber el problema que hi ha, i volíem també pues, ajudar un poc. També hi ha que dir de que els municipals, en companyia de la psicòloga, en companyia de, bueno, de l'assistenta, també es manegen en aquest aspecte quan hi ha un problema. Directament, el problema més gran que sempre que tenim així pues no són ni el Santana ni l'escola pública, és més l'institut, es manegen més en aquell sector. Simplement era comentar això, que tingueu en compte que ho tenim a mà. De totes maneres, si voleu aportar alguna cosa, sempre estem també vosaltres per decidir si tenim alguna cosa que sigui interessant i voleu que la proposem des de l'Ajuntament, pues simplement era decidir això. Sí, no pretenia dir que no es fan coses a l'Ajuntament. No, ja ho sé, però jo te ho va comentar perquè si no ho sabies. Si no ho sabies, te ho va comentar. Sé que estan fent-se coses, sí. Sé que està el CEAFI també, sí, sé que Conselleria té el Previ també, que és un mètode per a via electrònica. Sí, deu ser que estàs dient, no? No. El que passa és que volia un poc posar tot això en ordre, sí. En un pla integral, que fins i tot passar-li aquesta informació als centres i des de centres també que pogueren aportar sí. Coses perquè es queden en un marc, en un pla marc general on totes les coses s'incloguen per definició, i que vinga el que vinga, si està al PSOE, el PP o qualsevol altre, que sempre farem això tots els anys i de qualsevol manera, no? Vale. No casos aïllats, és a dir, bueno, tenim un cosa, jo sé que l'AMPA també en alguna ocasió l'institut s'ha fet, perfecte, però n'hi ha que posar, qualsevol ajuda és bona, n'hi ha que posar més insistència en aquestes coses. No volia ni molt menys dir que l'Ajuntament en aquest aspecte no, que sé que està treballant. Bueno, jo simplement, com ho tenia en les mans, pues te ho ajudo perquè ho sapien. Jo volia comentar-vos antes de votar el que estava dient Mari Carmen i també de les coses que, home, sí que estem, jo personalment, igual que algú també del PSOE, està d'acord, però també, per exemple, el telèfon, posar en marxa un telèfon gratuït, va fer l'anunci també el Ministre d'Educació que anava a posar-lo. Exacte. Són idees que... No, són molt bones idees, però que quizà correspon més a altres esferes que tenen més, com per exemple, la Consell d'Educació o els propis centres, i l'Ajuntament sí que està per a ajudar en el que fa que falta. I sempre tenim molt bona relació en els tres àmbits, tenim molt bona relació i sempre reunim-nos en el Consell Escolar i jo penso que si us bona a nivell de comunicació i això. Però dos moments es pot tractar una miqueta també si caldria fer alguna cosa més que sempre pot fer. Vots a favor? Ja, no. Ah, sí, de favor, sí, de favor. Ara ja no. Si vots a favor de la moció, aquest matí el grup popular hem presentat a l'Ajuntament per registre d'entrar un tema que pensem que és molt important per aclarir quant antes millor. Vull dir, per a que si no ja es queda un poc explicat el de què va. Ana Juan Martal, actuando como portavoz del grupo popular de Villalonga y en representación de los miembros que lo componen, expongo que en el pleno celebrado el día 12 de agosto del 2015 se acordó la no devolución de la fianza definitiva de la obra Ruraltec Paisaje
pavimentación y peatonalización del casco histórico de Villalonga, que tras haber revisado la documentación junto con el técnico municipal y con la empresa CICA, adjudicataria de la obra, habiéndose tratado este tema en la comisión informativa celebrada el 21 de enero del 2016, presentes todos los miembros de la comisión, y teniendo en cuenta que la única intención por parte de estos concejales que suscriben es no causar perjuicio alguno a la administración, ya que puede conllevar un gasto muy elevado e innecesario para las arcas de nuestro municipio. Por todo lo expuesto anteriormente, solicito la inclusión del tema referenciado anteriormente en la orden del día de la sesión plenaria del día 26 de enero para su debate, votación y, en su caso, revocación del acuerdo de fecha 12 de agosto del 2015 sobre el asunto de la devolución de la fianza definitiva de la obra rural Ter Paisajes, pavimentación y peatonalización del casco histórico de Villalonga. Bé, explico un poc això, sí? Bé, nosaltres, com he llegit, aquest tema ja va eixir en agost perquè es tenia que tornar un aval que era una garantia de l'obra de la peatonalització del poble. Aquesta quantitat eren 125.000 euros que l'Ajuntament, en el compte de l'Ajuntament, disposàvem d'aquesta empresa, de l'empresa que va fer la peatonalització. Aquests diners, quan va passar la garantia de l'obra, es tenien que tornar, sempre i quan l'Ajuntament tenia un plaç de, crec que són 15 dies, que marca la llei, en el que teníem que haver, des de l'Ajuntament, teníem que haver enviat per escrit a l'empresa tots aquells defectes o tots aquests carrers que veiem tots que estan en desperfecte. La sorpresa va ser quan en una comissió, en agost, ens indica que s'ha de tornar ja a l'aval i per llei i ja. Sorpresa nostra que ni estan els carrers arreglats, quan tota la legislatura anterior vam estar pregant que s'arreglaren els carrers, que què passava en els carrers. Bé, arriba el pla de garantia, els carrers estan per arreglar i l'únic que ens diu l'equip de govern o el tècnic que estava en aquest moment és, a pesar de que no s'ha fet des de l'Ajuntament, des de qui siga el responsable, el que es tenia que haver fet per a que ens arreglaren els carrers, l'empresa voluntàriament hem acordat que ens arreglaran els carrers després d'haver tornat a l'aval. Nosaltres en el plenari vam fer una sèrie de preguntes abans del plenari també, a data d'avui encara no ens han contestat, però bé, ens hem informat un poc més del tema i la conclusió és que per llei s'ha de tornar, responsable, així pareix que no s'ha ja buscat qui és el responsable és en si l'Ajuntament, aquests diners no són de Villalonga i per tant, aquesta empresa deu recuperar els seus diners perquè ell sí que ha fet l'obra, ell sí que ha passat la garantia i ha fet les coses com ha tocat i ens vegem obligats a tornar a això perquè ens han denunciat i això va costar-nos molts diners. Jo volia això, explicar el per què aquell dia vam votar en contra i avui és que hem de tornar els diners que no són nostres. Vols a favor de la inclusió de l'altre dia? Jo simplement dic que ho vam portar al plenari perquè, com ha dit ara, l'obra estava ben feta, segons l'empresa estava ben feta, entonces, està ben feta, i entonces el d'aval es tenia que tornar perquè ha passat el període de garantia i ja està. Hem de portar-li l'anterior plena. I això, amb l'altre, l'equip de govern ha votat a favor. I ja està. Està ben feta o està dient que no està ben feta? No, ara dic que està ben feta. L'obra d'empresa la va fer ben feta,
si després s'ha trencat, la feina de l'Ajuntament era dir-li que això s'ha trencat, arregleu-ho. De qui és la culpa? De l'Ajuntament, del mal ús, de saber arreglar. La qüestió és que no li se va dir a l'empresa en temps i forma això està per arreglar antes de jo tornar-te els diners. Aquest error és de l'Ajuntament i n'hi ha que acceptar-lo. I ja està. I és el mateix que el llibre es va fer, s'ha de pagar, però no es pagava. Aleshores, el mateix. L'única diferència és que el llibre no ens va denunciar i això sí, que això va costar molts diners. Vale. Per què ens denuncien? Per què ens denuncien? Per no tornar a l'aval. Pues nosaltres quatre vam votar a favor que sí. I? Ei? Però no serà per culpa nostra que ens denuncien, no? Al juzgat, perquè si no t'ho vam votar a favor de tornar a l'aval. Enric, per què en temps i forma no entregueu la documentació que s'ha d'entregar perquè legalment s'arreglen els carrers? De quina culpa? Però com tenen que arreglar-se legalment els carrers si tu acabes de dir que l'empresa va fer l'obra correctament? L'empresa va fer l'obra correctament. I? Ei? Què? Si està ben fet, com tenen que exigir-li l'empresa si ho ha fet correctament i tu mateix ho dius tan bé? Vols que t'ho digui, Enric? Sí. Perquè... I aquí, no sé. Perquè el teu tècnic de FICA t'ho va dir. Ah, t'ho va dir, clar. T'ho va dir. T'ho va dir. Per què m'ho preguntes a mi? Si tu t'ho va dir el perquè està així, no? Ah, eh? Si vols, ho lleig. Sí, jo també t'ho diré, eh? Ah, doncs lleig. Jo també t'ho diré moltes coses. Lleig-ho, tu. Així, jo suposo que tenia que votar, però si voleu que fem, doncs fem. No era el debat, eh? No ho entenc, Helena. No, ara és... No, debate, pot haver debate. Fem l'acord i acordar la devolució, ja està. Si volem fer debate, i si no volem fer debate. A veure, Enric, m'estàs dient, jo també t'ho puc llegir. I estic dient, doncs llegeu tu, després llegiré jo. Llegeu tu primer, que és l'alcalde. Doncs debatim. Ei, Enric, si vols, nosaltres tenim la decisió claríssima. Si voleu debatre, heu debatir. Si no, votem, nosaltres votarem el que hem decidit i punto. Però, el que entenc és que si l'empresa ha fet l'obra conforme tocava en el projecte, no puc exigir-li, o no podem exigir-li des de l'Ajuntament, que repare, si no, no li tornem a l'aval. El que podem fer, el que hem fet, és dir-li, mira, che, no tindries de bones, perquè ha passat això, no podries apanyar-nos, i l'empresa de paraula es compromet a apanyar-nos dos carrers. S'ha dit, eh? Però així no hi ha hagut culpa de ningú. No. De l'oposició. Així també té la culpa de l'oposició. M'has sentit a mi dir que la culpa la té l'oposició? Que tots tenim la culpa de l'oposició. Jo això no ho he dit, això t'ho dius tu. Jo ja ho dic jo. Mira, una volta que no hi ha la culpa de l'oposició, te la dones tu mateixa. Jo no dic que tinguessis la culpa. Jo estic dient que si l'obra s'ha fet en arreglo el projecte i tot correctament, no pots exigir-li l'empresa, pots dir-li. Quan ha fet, que mira, ha passat això, podeu arreglar-ho, per favor? L'empresa diu que sí, però que quan li torna a l'aval. Sí, doncs jo al principi ho feia. Una empresa que és un dels amos, el principal amos del poble, i que ha fet això, però no tenim per què no fiar-nos. A veure, Enric, l'empresa va donar l'obra bé, però això es va certificar, es va firmar, i l'obra, quan se'n va anar l'empresa de sí, estava perfecta. Si en l'ús s'ha fet mal, es tindrà que dir a l'empresa què passa si i estudiar-se. Com? El públic parla ara o el públic? Vale, perdona, Esther. L'empresa et dona l'obra i tu tens 4 anys per anar reclamant-li els desperfectes, els problemes i ella que vagi arreglant-ho. Jo crec que no s'ha fet res en els 4 anys més este. Si s'ha fet alguna cosa, sí que s'ha fet, doncs els carrers no s'han arreglat, quan volem fer. No, perquè l'empresa et diu que està executat correctament conforme el projecte. Bueno, però jo veig una màquina Enric en la caixa, en el suro, i tot perfectament, i als 2 mesos al client li se trenca, i si entra en garantia, entra en garantia. Clar. I jo li he donat en perfecte estat, però s'ha trencat per algun motiu, o sigui, tota la garantia és això. El que entra en garantia és quan una cosa la vens bé, i sense tindre que fer un acte l'usuari, entonces es trenca per motius. Per mal ús, s'ha trencat, aquesta obra s'ha trencat per mal ús, estàs dient-me? No, jo estic dient simplement el que vaig dir l'altre dia, que si l'empresa ha fet correctament l'obra,
com tenim que reclamar-li, com dius tu, si l'empresa ha fet l'obra en arreglo el projecte i ho ha fet correctament conforme digui el projecte. Tècnic de FICA sí que diu el motiu per el qual es trenca el carrer, en concret de Barcelona, que em diu o no te'n diu. Sí. I és per el mal ús que s'ha fet. O sigui, no tinc en contra res del projecte. I això ho tens tu i ho saps. En l'expedient no està. I jo tinc l'informe i sé el que està dit. Però en l'expedient que vam vindre el grup popular en el tècnic, a data d'avui, aquest expedient no està. Pues un expedient, un informe que t'envia el tècnic, que entrega el tècnic de FICA, diguent-te per què s'ha trencat aquest carrer. Que no és un problema de l'obra, és un problema de l'ús que esteu fent-li, que no era de l'obra, no era del projecte. Aquest informe tampoc estava. És inviable que votarem a favor en agost, sinó, és que no n'hi havia res clar així. Hi ha un informe que no està en l'expedient de FICA. No està en l'expedient. Però això és això. Jo m'acabo d'enterar, com és possible que no n'hi hagi tota documentació d'informes, que això és molt greu, home. Però tu no has vist el registre d'entrades FICA? Pues no, que no estava en l'estat de FICA. No, no, a mi FICA em va contar... No, FICA li va entregar, FICA li va entregar el tècnic. Si no, averigüeu a quin tècnic. Que no està en l'expedient que ens van ensenyar ahir, s'haurà perdut, s'haurà... El tècnic o s'haurà perdut? No, no estava, no estava. Al no estar, però ja el tema de la informació ja n'hem parlat massa. Hi ha coses que estan, hi ha coses que no estan, vosaltres diuen que està tot, vosaltres diuen que no, això no està. Jo si voleu, ho puc facilitar, però preferís que ho facilite a altra volta l'empresa que és la que vol donar i ja està. A veure això, el tema, el Partit Popular volen tornar a l'aval, creguen que aquests diners no són nostres i s'han de tornar. I la mala gestió és la que n'hi ha, ja està. La mala gestió és la que n'hi ha, també per això. El motiu per el qual ha passat tot això és per la forma en què s'han fet així les coses. Ja està. A què per això? A què referir? Pues que en tiempo y forma no s'ha entregat a esta empresa, no s'ha dit a esta empresa, esta obra, està mal, això s'ha d'arreglar abans de tornar-te a l'abat, saber arreglar. Vale. Igual com el van dir, que te l'arreglarien després. Vale. Verbalment. Vale, doncs pues, anem a entrar ja en debat, que com veig que tinc ganes, doncs anem allà. Primera, aquesta empresa és una empresa que es dedicava a fer boteo de tarongers. I la corporació de la qual Anna era regidora, li dona un contracte de 3 milions d'euros. Vale? Una volta que està fet el projecte, agarren i des de l'Ajuntament, l'equip de govern de la qual Anna feia, estava en l'equip de govern, agarra i canvia els tobons de pedra natural de 8 centímetres o de 10 centímetres de grossor, es canvia per uns prefabricats de 7 centímetres. Vale? Després va tot això que diuen que resulta que han fet més carrers per ací per allà. En el projecte inicial estava el tobó de pedra natural, de granito, i entre pedra i pedra anava rejuntat en Portland, en caldo de Portland. I així fa l'obra l'empresa i ho rejunta en arena de la mar. Clar, el primer dia que plou, on se'n va l'arena, arriba l'arena. I com els carrers són tan planets, que s'han fet tan planets perquè poden caminar bé, doncs tot una pendent, l'arena se'n va. Automàticament, a l'arena anar-se, entre tobó i tobó no n'hi ha res que s'aguanta i es comença a manejar-se. Clar, aquest alcalde i molts regidors parlem amb els tècnics, deixen-se encarregar de veure què està passant i què no està passant, i clar, i no tenen en compte que en el projecte inicial anava rejuntat en formigó com tocava, en caldo de porla, i ara va deixat en arena com si no res. Doncs, ahí està l'explicació. Què passa? Que en el projecte actual, quan es fa de qui té bé l'obra, posa que se rejuntarà con arena. Però quan plou, l'arena se'n va, podien fer dues coses. O estar tots els dies enviant el camionet a la mà per portar arena,
o passar el que ha passat. Ho teniu clar? O deixar el que ha passat. Que el material no era l'adequat, la forma de fer-ho no va ser l'adequat, però va ser la que l'equip de govern va decidir i l'empresa simplement es va dedicar a executar el que havia encaminat el projecte. Entonces, Anna, que ara vulguis donar-li la culpa a aquest equip de govern també per això, entonces, per això legalment no podem dir-li res. Per això, han parlat a bones en ells i es van dir, xe, podeu, xe, no patis que Enrique, arribarem a això, però almenys això, xe, pues vale, però tornem-ho a parlar. I jo, a bones, ho dic, ho parlem, i simplement et agrada això. No, primer. Entonces, simplement, per això, votem a favor de donar l'aval, perquè, segons l'informe de la secretària i segons l'informe del tècnic, n'hi ha que tornar l'aval. I ara, com us arreglen aquests dos carrers, estan els dos carrers arreglats. I el resto, que hem d'anar arreglant-los poc a poc i fer-los com toca, posar-los poc en pren mig i fer-los com bé. Vale? A banda d'això, n'hi ha un problema que ahir sí que té part de raó, Anna, que és que en algunes zones es va posar taulell ample, preveient que això per ahir damunt no passaran les coses. Ahir se té una raó. Me cal que ho sé, però si t'estic explicant-ho, t'estic explicant-ho. Per això dic que tens part de raó d'això. Però estem parlant només d'una zona en concret. Ahir el que s'ha de fer és el dobó, que és molt més ample, al ser plantura de la més llarga, més fàcil d'estrenar. Doncs t'haurà de posar, o ben posar, o posar la volta, dobó, en menys superfície, més menú, perquè tinga la mateixa consistència i resistència que el dobó contínu. Simplement és això. Jo penso que ja està tot debatut i que no hauríem de continuar més, però ja m'hem explicat dues coses i això és el que ha passat. Culpa? Doncs no hi ha ninguna culpa. Culpa és que s'ha fet així i ara estem com estem, doncs anem a intentar arreglar-ho i ximpum, ja està, què has de fer? Què has de fer? Doncs s'arreglarà conforme es puga i ja està. Penso jo, vamos. M'agradaria llegir l'informe en el que efectivament l'últim que acabes de dir posiciona la gent ho entenga millor. Este és l'informe que fica en el moment en què passat el pla, la garantia i tal de la tornada de l'aval que no li se va tornar, el tècnic de l'Ajuntament que estava... Aquest informe és el que fica i contesta el tècnic. Bé, per part de l'Ajuntament li diu el tècnic que en temps i forma, a pesar que no s'ha fet res des de l'Ajuntament per arreglar els carrers, sí que li demanem que per favor vinguin a veure si d'alguna manera es poden arreglar. I el fica, l'empresa contesta, informe sobre la ejecució del projecte de pavimentació. Les obres dels projectes de referència se han realitzat conforme al contrato, los pliegos de condiciones. Tanto el técnico como el administrativo, el proyecto y las indicaciones realizadas durante las obras por la dirección facultativa. El objeto del proyecto consiste en la peatonalización del casco histórico dotándolo de una estética rural. En el proyecto indica que aunque está previsto la peatonalización de la zona de actuación, el tráfico de al menos los vecinos o suministros a los distintos comercios deberá de ser admitido. El pavimento instalado ha sido el designado por la dirección facultativa de las obras nombradas por el Ayuntamiento de Villalonga. En el acta de la obra del 1 del 12, se establece una zona central en las calles para vial y el resto, hasta las paredes, se establece como pavimento peatonal. Es decir, por el mismo, van los coches y por laterales, bien. En la actualidad se observa que en general el pavimento, después de 4 años y medio de uso, se encuentra como era de esperar, correcto. Aunque se ha estado utilizando comúnmente la zona peatonal para paso y para parada de vehículos. Es decir, este proyecto, cuando estaba yo de regidora en la otra corporación, efectivamente va a decir que en el centro no se podría aparcar, no se aparcaría. Vostès, en el vostre programa electoral, vau dir que s'aparcaria.
i així no està. Però es trenca d'aparcar o de passar? S'ha utilitzat comúment la zona peatonal per a passo i parada de vehicles, és a dir, per al tenir que passar només persones, ara s'aparca i passen persones. Sempre ha passat cotxes? Com? Sempre ha passat cotxes? Bé, per la cera no es deurien haver posat cotxes. Solament existe una zona en la que el pavimento s'ha deteriorat de forma significativa, que correspon amb el tramo de la calle Doctor Fleming, que discurre desde el paseo hasta el cruce de la calle Maestro Serrano, por una razón ajena a la ejecución de las obras. Pero ¿quién va a ser si no hay una serie? Ahora, Enric, la baixada de Mercadona, els dos laterals eren seres i el centre era pas cotxes. Si habilitem una cera per a que aparquen cotxes que no estava projectant, val, els cotxes... Puente, per favor, pregunteu després. Si aparquem en la cera, els cotxes passen per la part de més pa que sigui, per tant ja ha fet la part que no està preparada per a que passi un cotxe, per al pes d'un cotxe. I per això està tot trencat. A més, així estan les fotos en les que es pot veure per on tenia que circular i per on circulava i on està el problema. Però jo... No. La razón de este deterioro resulta evidente, que se ha cambiado el uso designado inicialmente en la ejecución de la obra. En este tramo la calle, el vial, está centrado y la parte peatonal queda junto a las fachadas. El uso peatonal de la zona de la fachada de Mercadona se ha dispuesto para aparcamiento en batería, con lo que el tráfico se ha derivado hacia la fachada opuesta, circulando el tráfico de vehículos por la zona de uso destinado al tráfico peatonal, con un pavimento no preparado para el tráfico continuo, siendo habitual además, cosa no prevista, el tráfico pesado de carga y descarga. Ahí tampoco ya había una zona de carga y descarga, pues que ahora no hay una zona de carga y descarga. No había. Y así están las fotos que puedo mirar, o yo no fui fotocopias, pero si algún valvoreo están así, ¿cómo va a pasar? ¿Algunas? Yo sí. No, yo recordé que encara l'alcalde i jo, i ja estava allí el camí del Mercadona buidant, no? El camí, us ho recordeu? Abans sí. Estava allí aparcat en la trave. I jo no era alcalde encara, i crec recordar que en el centre, on havien de passar els cotxes, n'hi ha una tira de macetos, us ho recordeu? I els cotxes havien d'anar pels laterals. Us ho recordeu de la tira de macetos que hi havia en compte? Si parla del carrer? O sigui, i jo que no l'alcalde, ja estava desviant-se del tràfic per les zones que són peatonals. Entonces, entre el camí de Mercadona, que jo que no l'alcalde, i els foreros que estaven, aquests foreros famosos que estaven per enmig del carrer, derivant un sentit pa cap baix i un sentit pa cap dalt, se'n recordareu, per tant, al pàrquing, i jo que no l'alcalde, i ja estaven, per tant, de regidora, i ja estaven derivant el tràfic per a les voreres. Vull dir que jo no he fet res, no he fet res que no està quedant fent-se antes. Vull dir que, entonces, podem continuar així buscant el sexe dels àngeles, però és que jo penso que ja està molt clar, o sigui que així, doncs s'ha fet com s'ha fet, doncs s'ha fet el que s'ha fet, però l'important és intentar arreglar-ho, que aquesta empresa vinga bé tres dos carrers, i l'Ajuntament, de la manera del possible, anar per altres carrers. I jo penso que serà la solució. Saps què ho dic vos? I ja està, vull dir que, no sé, podem continuar parlant. Jo penso que, a mi, escoltar tots les nostres idees, i jo penso que ja hauria de votar i estar. Bueno, si no, no acabem enseguida. Mira, jo, per acabar ja el tema que acaba d'exposar la meva companyera, volia fer-vos una pregunta. És a dir, no sé, és que si m'arriba ara, per esquematitzar un poc, l'obra es recepciona el 10 de maig del 2011. L'abast durava 4 anys a partir d'aquesta data. És a dir, en maig del 2015 l'empresa FICA sol·licita la devolució de l'abast. Però quina és la sorpresa que ens trobem nosaltres en l'expedient, que 8 mesos antes de finalitzar l'abast, el tècnic que treballava per l'Ajuntament emetix un informe dient que hi havia, que existien problemes d'adoquinado en el cas històric. És a dir, que hi havia defectes
per mala construcció, o hi havia vicis ocultos, o llámese com se llame. Jo la meva pregunta és, 8 mesos antes, emitís l'informe, Jorge, dient que hi havia defectes, es fa algun requeriment per part de l'Ajuntament a l'empresa, un requeriment de forma escrita, perquè verbal a mi no serveix, a mi ni a ningú jutjat, ni a ningú, no sirve, les paraules de l'allevamiento. Es fa algun requeriment per escrit, antes que finalitzi l'aval, comunicant a l'empresa que existeixen deficiències en la construcció, siga el motiu que siga, jo no entro en l'adoquinado, la terra, la carta, jo no ho entenc. Jo el que entenc és el procediment. S'ha seguit el procediment que marca la llei? Pregunte, es va fer un requeriment per escrit? Perquè jo... Però espera, no m'ho tornes a quedar, espera, que jo no ho vaig. Perquè és que la llei ho diu ben clar. El text refundido de la llei de contratos del sector públic ho diu ben clar. Vaig a llegir-ho, és molt curtet. Diu, transcurrido el plazo sin haber habido ninguna objeción por parte de la administración, queda extinguida la responsabilidad del contratista. És a dir, s'ha acabat el plaç, l'Ajuntament no licita a l'empresa, escolta que hi ha una deficiència, la responsabilitat del contratista legalment queda extinguida. ¿Vale? Si s'hubiese de subsanar vicios o defectos de la prestación, la administración requerirá al contratista para que lleve a cabo la subsanación. I de no fer-lo, és a dir, vosaltres per part de l'Ajuntament tindrem que haver requerit a FICA que arreglar. Que subsanara defectos o vicios ocultos, perquè no sabem si és un defecto o un vicio oculto. Entonces, de no fer-lo, l'Ajuntament tindria que haver contratat a un tercer perquè portar a cabo aquestes subsanacions per els propis mitjans i a cargo del contratista. I després, tornar-li el laval per la part restant. És a dir, i després, escolta'm a mi, i si després fica el diu a mi, el diu a l'Ajuntament, no, no, és que la valera de 125 i tu tornes 190.000, doncs mira, ni havien vicios ocultos i defectos, t'ha requerit, no m'has fet cas, la llei m'empara. I ja està, i ara per un altre procediment, però és que jo crec que no s'ha fet conforme tocava el RIC. Bueno, jo crec no, a la vista està. Sí, a la d'opinió. Sí, per supost, mi humilde opinió. Sí, sí, ara t'ho va explicar. Per què penses que aquest tècnic fa l'informe? Et me s'ocorris? Però Enric, si fa l'informe i es queda en l'expedient i no es fa ningú requeriment per escrit de forma que es queda... Però requeriment per escrit és si n'hi ha vídeo, punto, no sé què. Si sóc jo el que demana l'informe al tècnic. Àngeles, sóc jo el que demani l'informe al tècnic perquè estic dient que estava fent un desastre. Sóc jo el que demani l'informe al tècnic. Però jo insistís... Vale, una volta, tinc l'informe, parlo amb FICA i FICA em diu, xe, m'ho ha de fer l'obra conforme està manant. I en el projecte posa, tobó de 7 centímetres, quan l'Associació Espanyola de Tobons, que n'hi ha l'Associació Espanyola de Prefabricada de Tobons, diu que com a mínim té que tindre o 8 o 10. Jo, perdona, no m'havia conformat de la contestació del FICA oralment. Més, que a mi no m'havia de la quantitat que hi havia que escrivia el plaç. Jo no m'havia fiat de les seves paraules. Jo li era obligat que m'havia fet per escrit un informe diguent-me tot el que tu estàs diguent-me ara. Si és que l'informe està al cal tècnic. L'informe està al tècnic de l'Ajuntament. Per el contratista, per el contratista, per el contratista. Entonces, els matos, veiem el aparell, entenc-ho, veiem el contrat, i en el contrat posa tobó de 7 centímetres rejuntat en arena. I què passa? Que quan plou, se'n va l'arena. No estem parlant del mateix. No estem parlant del mateix. Tu em dius que es té que fer per escrit si n'hi ha vici oculto o no sé què. És que no n'hi ha vici oculto. Jo dic el que diu la llei, tenia que haver fet un requeriment a l'empresa. Ha passat el plaç, no s'ha fet el requeriment del contratista, el contratista se lava les mans. Claro. I ara tenim nosaltres dos problemes. Tenim els carrers per arreglar i un aval que no aprofita absolutament res, perquè quan ja ha passat el plaç no podem executar-lo. A què fem? És que no el podem executar, te'l torno a explicar. Ai, no m'expliques, perquè jo m'entenc perfecte. No, no m'ho entès. Els teus companys de partit de fa dos legislatures vam decidir donar-li una obra de 3 milions d'euros pública
a una empresa que es dedicava a fer goteo de arcs de taugers. Esa es la primera. Segon, quan va en el projecte fet, en teoria, de humana, resulta que l'equip de govern, en aquell entonces, de la qual ara era regidora, decidís canviar el popó de pedra natural més fort per uno més fluixet i damunt més menut. I damunt, en vez de rejuntar-ho en formigó, rejuntat en una solta, el torn explicat a volta. És que vull dir que, és que no n'hi ha... No sé. Jo, mira, perdona, Rick, i per què vas tirar el tècnic? Però què té que veure el tècnic ara així, això? El tècnic el va fer l'informe, el tema del 2014, que tu vas dir, jo li vaig fer cas, així, informe. Però què té que veure ara el tècnic així? Dis-me, és que no sé de què veure el tècnic... I els ha d'obrir que estàs dient... Estem parlant de tínca, no estem parlant del tècnic. Quan no se n'heu pedit, si aneu per les coses de culler, home, això és ridícul. Escolta, escolta. El tècnic que fa Jorge Soriano, que tu li demanes fer l'informe, tu després el tires. Ei, ok, i després demanes disculpes de que això no havia sigut la culpa. Mira, no, és el contracte que tenia de prestacions. Ja m'alec. Sí, però ara pregunto jo, què té que veure el contracte o el xic este en això? Me l'has explicat. Està dient-te, està dient-te on està el mal i què va arreglar-lo. Està dient-te, dir-li a l'empresa això. Vale? Això és el que està dient ella. Això ho diu ell? Que ho diga l'empresa? Home, si no, per què li fas fer l'informe? Però a veure, on està el problema? Però això mateix està dient-te on està el problema. Clar. Una cosa tu ja ho saps, que tu dius que li fas cas, no? A ell i ho dius a l'empresa. Això és el que cal. Sí. Doncs per què el tires? Però què té que veure? Torna-li. Tu vas dir en plenari. El domingue vas anar a missa. Tu vas dir en plenari. No sé què vas dir. Tu vas dir en plenari que com va fer mal fet a la feina, com va fer, com vas dir en altres... Sí, sí. Con les parauletes de l'estraguer. De l'estraguer no ho vas dir. Quina mala feina va fer? Si esta va fer bé. Però pensava que no l'havia fet bé. Ah. I ja està. I li dones disculpes públicament. Ara, què té que veure això? Dic-me-ho, que jo no sé. No, no, jo ho tinc clar, lentament, jo ho tinc clar. Jo demano intervenció. Sí, espera un moment. Quatre quanties, no? Sí. 3 milions d'euros, es canvia a un gènere per coïn, i el parat, i ja està. Lo de sempre. Conclusió, Enric, realment penses que l'empresa aquesta, que es queda a l'obra, et dona 4 anys de garantia si veu que el material que va posar va trencar-se? No ho sé. Quatre anys de dir, ella diu que ho posa conforme projecte. Uno. Bueno, però si tu saps que per culpa d'aquest material va trencar-se, no li dones un any per llei més 3 de millores? Quatre. Ho heu donat posat. Clar, ho heu donat, però tu saps que l'empresa, un material que no val res, que és superroïn, que va trencar-se a l'any, va tindre 4 anys de garantia. A la vista està que ho heu fet. A la vista està que ho heu fet. Ahí està. Ahí está. Está bien. Vale. Per no entrar en més dilema de tot això, que ja és un poc avorrit, nosaltres el que sí que observem és que estem igual que en agost. En agost mos se va dir que de bones parauletes se parlaria en l'empresa, en FICA, i que de bona fe s'arreglarien els carrers. I que ho portaríem al plenari ordinari següent, que era el de final de setembre. No s'ha parlat més d'aquest tema i ho parlem vius. Jo veig que està exactament igual, veig que no hi ha cap escrit de l'empresa en la qual vaig a fer-se aquests arreglos i la bona fe no la veig fer en un costat. La nostra postura és exactament la mateixa perquè així no s'ha menjat en una pedra. Però jo m'he quedat amb un dato, que és el que ha dit Anna, i és que l'empresa ens ha tirat a l'Ajuntament de Villalonga al juzgat en un contenciós administratiu per a poder recuperar l'aval. Jo no he vist aquest full del juzgat. Voldria saber on està o si ens pot donar una còpia d'això per saber en quins termes ha sigut possible i sobretot si el juzgat ha fet alguna petició més, en quina data i en quins requisits. Perquè si el juzgat ens ha fet una demanda, quina resposta segura de l'Ajuntament
en quina forma o de quina manera s'ha fet la contestació al juzgat. La demanda no la posa al juzgat. La demanda o la demanda prèvia, la demanda prèvia la interposa FICA. I la interposa FICA perquè així, en majoria absoluta de l'oposició, decidiu no tornar-li davant. Entonces, quan decidiu no tornar-li davant, l'empresa denuncia a l'Ajuntament. I decidiu no tornar a l'aval en l'informe de la Secretaria en contra i en l'informe del tècnic en contra. Però una opció que és vostra, i ahir no em pague. Entonces, l'empresa, quan veu que vosaltres no vol tornar a l'aval, tira juntat a l'Ajuntament. Així, ja, tot ho entenc. Com estem ara? Pues estem esperant que l'empresa supose que farà la demanda ja. Si ja inviten un dia, no? Si ja... I com sempre, la documentació està en despatx de la secretària, quan vulgueu podeu passar, però com sempre. Voldria saber en quina data està presentada la denúncia per part de FICA en l'Ajuntament, en el juzgat, i en quina data ha vingut. Anem a veure. El juzgat ens demana que li remitim una còpia de l'expedient, perquè està preparant-se tot per a presentar un contenciós, vale? A la vista d'aquest expedient és quan nosaltres comencem a dir si està tot bé o fa bé la devolució. En la comissió va dir que parlaria amb l'empresa a veure si presentava un escrit que anava a presentar, i l'empresa va dir que no presentava ni un escrit. Jo li vaig tirar per telèfon, bueno, no vaig tirar, però vaig tirar a l'Ita Persona, que he fet el comentari, vaig tirar al Santi, que el teu telèfon estava en operatiu, i vaig tirar a l'Ita. Vale, va dir que per escrit no presentava res, o sigui, així. I a fecha d'avui, quina ha sigut la resposta al juzgat? I s'ha enviat l'expedient? Anem a veure. L'expedient hi ha un clar de 20 dies que va reunir la comissió, vale, perquè em va unir, perquè no s'havia enviat, no es va enviar perquè, comentant-ho en el senyor abogat, l'abogat em va comentar que una vegada tinguem còpia ja és molt difícil per realitzar la denúncia. Entonces, seguint les instruccions de l'abogat, això no s'ha enviat, per a poder evitar un contenciós. Per incomplir els 20 dies del pla legal, incurrís en... Sí, el que vols dir és que jo m'he plaçat els 20 dies, m'he separat, demanda. Per voler ahorrar a la ciutat un contenció, ja està. És que és, el 18 de novembre és fàcil de comptar, 20 dies. El dia 18 de novembre el juzgat es registra. Jo tinc 20 dies. Jo tenia 20 dies. Estic dient que m'he reunit en l'AO, jo també he estat de baixa, així jo estava de baixa. I puc acreditar que jo estava de baixa. Jo m'he reunit amb l'abogat i l'abogat m'ha comentat, perquè jo tinc més pressa que tu, perquè jo tinc més responsabilitat que tu d'enviar aquesta a la juzgat. I l'abogat ha dit, una vegada portes la còpia del juzgat, ja no la podem paralitzar. Entonces, com igual dona, ja m'ho passen de plaç, el temps igual dona, dos dies més que tres, si em tenen que obrir un expedient en el juzgat, me l'obriran, ja tinc igual, 30 dies que 40. Sí, està clar, està bé, a veure que m'entengues. Jo t'entenc, però tu el que vols dir, Lídia, si tu el que vols dir és que n'hi ha més de 20 dies, n'hi ha que saber comptar. Com va dir la senyora regidora, 18 a partir del dia siguiente, a comptar 20 dies, me'n passen de plaç. I jo estava de baixa. O sigui, que la responsabilitat no és meu, és del que estava. Però jo el que pregunto així és què ha fet l'Ajuntament en eixe, o sea, se'n passa 20 dies de la llei en una amenaça de vindre... Una amenaça ninguna. No, en una, o sea, se vota la llei. Una còpia de l'expedient. Una còpia. Res més. Sí, però què fa l'Ajuntament? Què fa l'Ajuntament per a poder solucionar? No se convoca a vosaltres en un plenari extraordinari per a veure este tema. Avui no estava en l'ordre del dia després de dos mesos de no tindre un plenari ordinari, però no sé quin moviment ha fet l'Ajuntament d'ací. Està, posa't el llibre. Anem a llegir-ho. Pues la prueba se ha acordado en ese juzgado el recurso admitido a trámite con fecha de hoy y en cumplimiento del artículo 48 de la Ley de Función Contenciosa a usted que presente a fin de que en el plazo de 20 días, que no paseo, se remita a esta secretaría el expediente administrativo correspondiente en formato papel bajo la personal y directa responsabilidad del jefe de la dependencia en la que obraré el mismo, quedando asimismo emplazada la administración que usted representa
para que pueda personarse en forma en el recurso referenciado, acompañando al presente copia del decreto dictado en fecha de hoy, así como del escrito del recurso interpuesto, junto con los documentos acompañados al mismo o bien copia de la resolución recurrida, conforme establece el artículo 49 de la Ley de Jurisdicción. Proceda a notificar de inmediato la resolución que acuerde la remisión. Y mira lo que el dicho siga. Está preparada toda la copia. Todo, está todo preparado. Está concursada, preparada, está todo. Y nos han enviado... Es que no sé qué se guañe en retrasar la entrega de ese expediente. Evitar un contencioso. ¿Pero cómo se evita un contencioso si ni siquiera se ha tomado la empresa? Revocar el acuerdo y ya está. Pero si ni siquiera ha portado en el orden del día, ¿cómo se va a revocar ese ¿Tú has visto el escrito que ha presentado Ana? Pero, perdona, Ana ha presentado una moción de urgencia como oposición. Estoy parlant de l'Ajuntament. ¿Qué hace el Ajuntament en un ordinario que tenía que haber posado como primer punto el revocar ese acuerdo que se va a prendre en agosto? Pues pero si el voto es para los medios y el voto en contra, que voto está teniendo, pues no queda mal, ¿eh? Bé, pues sí que te recurso este que quede obert. No te recurso. Que voto en contra, ¿eh? Yo te voy a explicar. Yo te voy a explicar. No puedo revocar ese acuerdo porque va a votar a favor. ¿Vale? El que te que dice por votar ahora a favor de alguna manera es el que va a votar en contra. Porque resulta que no se va a revocar un acuerdo porque ellos saben si tiene esa mayoría, ¿vale? Ell va votar a favor de la devolució de la fiança. Sí. ¿Vale? Com vols que l'alcalde posa revocat si ells no estan d'acord? Però no s'ha debatit, d'agost fins avui no s'ha parlat de FIC en cap moment. No s'han vist solucions. Jo no he vist la bona fe d'aquesta empresa arreglant descarrers. Estem exactament igual. Aquest ajuntament o este equip de govern està per a gestionar o simplement per a veure què li cauen del juzgat dels denuncies, sense fer absolutament res. Cau en el juzgat perquè voteu en contra vosaltres. Ah! Estos són vosaltres que feu que mos denuncia el juzgat. I entonces la bona fe de la que mos va parlar, alcalde, en agost, que aquesta empresa en la que vostè havia parlat i la bona fe per arreglar els carrers, on està? On està? Pues estorcen quan vosaltres voteu en contra. Però és que no ho enteneu. L'empresa ha d'haver arreglat els carrers i ha d'haver tornat a local, però quan no li van tornar, lògicament, no va arreglar els carrers. Però és que nosaltres la informació que tenim des d'aquesta plenari extraordinari fins al dia d'avui és la mateixa. No hem tingut ni l'informe del tècnic ni l'informe de FICA, no hem tingut res, no s'ha tornat a estar de res. Estava tot així. Estava tot així? Clar que estava tot així. Perquè ho han presentat la moció. Ni siquiera mos ha contestat el registre d'entrant i que li ho demanem per escrit, per l'amor de Déu. Perquè ha presentat una moció, perquè estan informats i sabien que hi havia un problema ahir. Quan ho van traure en la comissió i per què ho van traure ells? Ells hi ha de passar. És una cosa que vos hauríeu de preocupar a vosaltres. No hauríeu de preocupar-li a l'oposició. Que el que té el problema sou vosaltres, l'equip de govern. No, no hi pot. Va donar a favor de tornar-lo. El problema que teniu és el contra de la secretària, el contra de la secretària que vota en contra. Jo no tinc un problema. Jo soc clar, perquè no tinc la informació. Quan no tinc la informació no puc prendre una opinió, no puc prendre una decisió sobre alguna cosa que no sé. Perquè l'informe del tècnic el tenia el senyor alcalde en el caixó i no el va traure fins quan va veure que no podia, no tenia medicina. Però que no tenia medicina? És que jo treballo. Ai, és veritat. Escolta, i puc haver, sí, però l'elèctrica o l'altra? Sí, l'elèctrica o l'altra? Ho has dit tu que toqui la guitarra? Un mes i pico per donar un informe. Un mes i pico? Un mes i pico, sí. Doncs quan puc que dono l'informe? Bueno, nunca te la donas, però jo per què vaig presentar al tècnic i li vaig dir per favor dóna-me l'informe? Perquè si no, a mi encara no me l'ha donat. I te'l va donar? A mi que me'l va donar. En un rebut. Entonces, tenim la informació? Un informe i l'altre. Quin altre? El de FICA. I l'informe... FICA, jo no sé quins informes, si n'hi ha un registre d'entrar o n'hi ha un. N'hi ha un registre d'entrar engegant de l'informe. Però entonces, si no tinc jo tota la informació... Entonces, aquest informe, que no n'hi ha el registre d'entrar, jo no ho sé. Jo és que no ho sé. L'informe, segons FICA, que se va donar al tècnic en mà. Ara, busqueu a quin tècnic. Jo no li vaig demanar. I a mi, el de FICA em va dir, però si teniu la contestació, jo dic, jo no tinc ninguna contestació, te guany per escrit, no saps res d'esmú, i em va dir, com que no? Pum, diu, mira, ja te l'ha enviat. Jo dic, si està enviat a l'Ajuntament de Villalonga. Hem parlat en FICA, estem de fet
informes. Dius, és que el que passa és que voteu que no, en contra. Com és la secretària? Com és el número tècnic? Doncs feu-ho. Els informes de setembre del 2015. Quan Nofre, el tècnic de l'Ajuntament, li demana, per favor, arreglem les carreres, a pesar de que no té les coses bé, sí que diu. Això que llegi jo, no ho he dit. No havíem dit que l'Ajuntament no havia fet res per a que ho arreglaren. Ara és un cas que no ha fet cap part. El que és un cas que és un cas que és un cas que és un cas que és Enric, això va haver de que fer. No, manipules, Enric, no manipules. El dia de nou tens el registre d'entrar que tinc el lliu, la garantia té ser acabat. El problema és que sí, 15 o 20 dies antes estem en campanya electoral. I la bufa que vos nos picava era que la base tica tenia que ver a aclarir. I punto. És o no és? Ah, no m'has escoltat? La veritat és que no. La veritat és que no. Perdona'm, però la veritat és que no sé ni dir. Està rebre cosa. Vale, te ho torne a dir. Sí. Va, ja. Vostès tenen que votar que... Va votar si a revocar-te l'acord de fecha 12 d'agost i tornar la fiança a l'empresa. I se remitirà al jutjat. S'ha votat l'urgència del primer? Sí, la pregunta. Pregunta. S'ha votat. Vols a favor de revocar l'acord? Vols en contra? Abstencions? Vale, la setmana hi ha punt 5è de l'ordre del dia, que és prems i preguntes. Mira, jo tinc uno que és dels carrers. Al final calentet. Enric, sí. És el tercer plenari, a punta teu, sí. Val? Que el dia et demanem o que, no sé, que ho arregles. Sí. I ahí, en el carrer, on viu... Vale. Hi ha una barrera arquitectònica que no deixa passar els cotxes. Sí. Per tant, o talleu els accessos d'antes o quan t'apleguem ahir i el dia que hi ha mercat tens que tirar darrere i qualsevol dia enxacaran casa. Aquesta casa? Sí. No, és que tires darrere i és que no saps per on deixar. No, això és una broma, el de ma casa. Perquè pagaria l'Ajuntament. No, va en sèrio. Hi ha una barrera ahí. Val, entonces, si té que estar aquesta barrera, que encara no sé per què, però bueno, suposo que si estàs perquè tindrà que estar, si té que estar, talleu els accessos d'abans perquè la gent no entra fins ahí, perquè si la gent arriba fins al mercat i té que tirar darrere dos o tres carrerons. És el tercer plenari. És només ese dia del mercat, perquè després sí que... Sí, és només ese dia del mercat. La gent topa, ja no pot continuar perquè està al mercat. Ara hem de la contacte. És que fa 6 mesos, 2, 4, 6. Mitjana. Això serà un tema que podríem discutir en la comissió de govern. Jo vull comentar, l'anterior plenari és comentar a l'alcalde que si l'acord plenari el 8 de juliol del 2013, que quan Ros presentava allò de l'òrgan de gestió de la pàgina web, te'n recordes? Sí. I em vas dir que ho comprovaries, ho has comprovat? No. Perdona, l'anterior plenari, quins més? Del 8 de juliol del 2013, que vam quedar així tot un acord plenari en el qual hi havia un òrgan de participació de tres regidors, en el qual designaríem els temes importants o fins i tot cada partit tinguem el nostre espai a la pàgina web. Però si no va votar, quantos no va votar a favor? Bé, sí, per majoria. Sí? De tots? Una limitat? No fas la feina o no fas la feina? Tio, pel pobre sap que no va fer això, home. Però no ho fer. No vol que cobri damunt, vol que estigui al 100%. És un explotador. Ell va dir l'acte d'una era 8 de juliol del 2013, acord plenari per majoria absoluta. Ara jo no sé si és un acord plenari, se li fa cas o no li fa cas, no ho sé. Home, normalment sóc fer-li cas. Doncs explica-li una altra miradeta, mira a veure què fem ell, d'acord? Sí. Gràcies.
De totes formes, és competència de l'alcalde. És competència del plenari, això? És que no ho sé, exactament. Si està aprovat per majoria absoluta, dic que és el cas. No, jo no vull dir. No, perdona, perdona, perdona. El plenari té unes competències i l'alcaldia té unes altres. Conforme l'alcaldia no està en les competències del plenari, el plenari no pot quedar-se en les competències de l'alcaldia. Si no s'ha de dir... Quant de dir? Mira bé, per favor, mira bé. Mira bé, m'informe, ja que estic informant. Sí, sí. Molt bé. Després... Espera. 8 de juliol del 2013. Val? La segona volta que ho diria. Després, sobre la moció que ens ha negat la senyora secretària de la informació, val? He llegit l'informe. He llegit l'informe també de l'advocat. Està clar que vostès tenen una opinió al respecte, sí que és cert que depèn de, no depèn de l'alcaldia, depèn de secretaria, i que els expedients estan en el recaudo i que vostè la presidenta dels expedients. Va, bueno, correcte, la custòdia. Està clar, val. Però jo crec que tot és un problema també de voluntat i de dir, bueno, però tu estàs dient, no, no, de vindre sí, a mirar-ho, llegir els expedients. Ho hem comentat moltes vegades, que es pot treballar d'altres formes. Conforme s'ha treballat en anterior, teníem un Dropbox en el qual es posaven ahir les coses i podíem tindre accés. No passava absolutament res. Ara, de qual per fet, veig un informe de l'advocat i de la secretària que no, que això no està bé. Bé, no vaig entrar tampoc en detalls. Sí que li vull informar d'una relació d'ajuntaments que sí que fan i que tenen altres solucions. Cocentaina fa servir la plataforma Gestiona de Es Público. Crec que nosaltres estem subscrits a Es Público, per tant, m'agradaria que mirares ahí aquesta plataforma i que mirem la forma de treballar com ells, de Gestiona. Els regidors tenen accés als expedients en un usuari i contrasenya en el servidor de l'Ajuntament i no passa absolutament res. Des de casa ho podem consultar, ho saps, no? En Onda també fan servir la mateixa, en Santa Pola també, en Albalà de la Ribera, tot per correu electrònic de regidors, en Rafelcofer, tot per correu electrònic de regidors, en la Pobla de Farnals donen USB a cada regidor, en tota la documentació, en Faura també, en Xàtiva tenen un servidor intern i ho miren al plenari, en les tauletes i ho tenen tota la documentació i a Calp, correu electrònic, a Gandia tenen una xarxa interna intranet i ho consulten tot per internet. Li podia dir, i en Vilallonga estem encara en el paper, l'expedient, i mire vostè així, si ara jo estic a punt i no estic a punt. Només que reflexione, senyora secretària, i que li posen un poc de sentit comú. Ja està. Gràcies. Quants habitants té Xàtiva, Cocentaina, Gandia... Rafelcofer quants en té? No ho sé. Molt menys. Quasi 300. Home, i si ho passen per correu electrònic i nosaltres no, és que és com sempre, si la llei diu, com has de fer, com has de fer? El prec era per la secretària. Mira, mira que ve, tens la carta ahí que li he contestat a José Ramón? José Ramón, me la podries passar, per favor? Sí, senta't ahí. És que, home, que faig el tenor de fer. I et dic, per favor, si me la fa passar. Sí, sí, no la fa passar. Escolta, per favor, llegir una carta que li contesta un regidor és fer teatro. Tenim una mala imatge de regidor, no? No, però no procedís. No procedís. Llavors, què quieres tu a dir que no procedís? Dona, per l'amor de Déu, que te la pot llegir una carta que no procedís. No va bé. En resposta, estic enganxat en l'amo, de l'amo que ho has dit tu, eh? Tu sé. Jo no ho he dit, però sí, però... I li contesta, demana informació al senyor regidor, li dient que vinga a veure les factures. Demana només un llistat. I jo li contesta dient-li, no, el llistat no. Vine a veure totes les factures originals perquè pugues tindre les informacions. I li contesta l'escrit. En resposta al seu escrit, en revista d'entrada número 208, de 26 de gener de 2016, vull comentar-li el següent. En primer lloc, entendre que per motius laborals li sigui impossible acudir a la cita amb la senyora secretària per a consultar la documentació. Dir-li que si ho desconeix, que al ser vostre regidor i per tant càrrec electe, disposa d'un permís de treball que es diu per deure inexcusable.
del qual pot fer un ús per atendre les seves obligacions com a regidor en el cas, és clar, de que vulgui complir-les. Jo, per exemple, faig ús de ser, quan tinc que vinc de precís, demana eixer de les proves en l'institut i em vinc d'ací. Però clar, tinc de voluntat. Respecte a la referència que vostè fa de que jo em negui a entregar-li un llistat de factures, he de dir-li que res més lluny de la realitat. Precisament, un llistat de factures és una cosa reduïda en quant a la quantitat d'informació que vostè pot voler per a complir la seva funció d'oposició. Per tant, jo, mirant per vostè i per a que pugui tenir més informació, li vaig dir que posaria a la seva disposició totes les factures originals i no tan sols un simple llistat. Probablement això li ocuparia una miqueta més temps, però aquest alcalde, en una actitud de transparència total, està oferint-li el que puga veure totes les factures originals. Com sempre li he dit, té les portes obertes del despatx i les del despatx de la secretària perquè pugui vindre a veure la documentació que vostè pugui fer oportuna. Si això no és transparència, ja li diré a mi. Vull dir, però limitem que la falta d'informació i per així per callar. Però a veure, Enric, jo crec que potser no ens interessa veure facturar per facturar totes les factures, totes les factures, això no ens interessa, ens interessa el llistat de les factures. I si hi ha alguna factura que volem saber de què és, ja anirem a la factura física a veure el que és. No falta estar... falta veure totes les factures. Però el tema que jo no volem veure totes les factures. I que puc donar tota la informació. Bé, però jo crec que nosaltres sol·licitem una cosa d'una manera. No, que vostè ens ofereix l'altra, per millor. Segons vostè serà per millor, però millor nosaltres això no volem. Volem un llistat de factures en els imports i la que considerem que tenim que mirar és la que buscarem físicament. No fa falta que ens dones totes les factures perquè nosaltres no les demanarem. No, te ho agraïm, Enric, però jo en un llistat, mira, preteu un botó, menys faena. I nosaltres ja me la buscarem, és que... Gràcies per la conversació. Una cosa, Elena, jo vaig demanar llistat. Perdona? Jo vaig demanar llistat de factures. Tu em vas dir que... Tu em vas demanar llistat de factures. Me vas dir que no facies aixecar de problema, no? Per mi sí que és que tinc gust d'ell, però que desgraciadament aquesta setmana una companyia té una neboda ingressa a Madrid i sempre que anar, estic a soles, no puc deixar el treball. No, no, és una cosa teva, jo no sé si no hi ha el hotel de tot. Jo t'he donat un altre dia perquè pogués viure, però que la feina... Però que el llistat de factures no serveixen per les factures, en un llistat simplement hi ha una sobre. Ah, ara. Ah, no, ja que ho he dit dos vegades. Sí, però és que jo, clar, jo volia ensenyar-te totes les factures perquè pogués tindre més informació i perquè vegués que així no s'amaga res. És que no, tu, se t'ha de fer el món, eh? Sí, home. Enric, jo estic dient. Estic dient que pot voler totes les factures i et dic que estic fent el número. Que em costa passar el llistat. Per després dir que no vol informació. Ah, perquè ho sé tots. Quin problema té sempre sent abans? No, ningú, no. Jo demano una cosa. Ah, vale, jo fes la mica, però bé, però bé. Jo demano que et paraula. Sí. Volies parlar? No, no, posa, parla, parla. Com antes li he dit a la meva companyera, que han passat dos mesos des de l'últim plenari, des del mes de novembre, i vostè i el seu equip de govern han vingut a aquest plenari en una sola proposta, sense una sola idea. Només ens ha oferit als veïns de Villalonga l'un de l'ordre del dia en el qual el canvi de tesorer, perquè venia per establir normativa estatal. Vostè no porta ni tan sols una proposta en els que tenen res a dir, en els que oferien els veïns de Villalonga. Pues nosaltres sí. Nosaltres creiem que són moltes les necessitats que atendre les coses que milloren en aquest poble. I per això anem a fer-li unes quantes propostes. Algunes propostes les coneix ja que seguim esperant la seva resposta. Altres les passarem en detall per registre d'entrada. Però en qualsevol moment volem aprofitar avui per als que els veïns de Villalonga sàpiguen que considerem necessari, entre moltes altres propostes, les dues següents.
volem que doten una partida d'almenys 100.000 euros per a contactar les aturades del poble, mitjançant bolses de treball legals, transparents, consensuades amb sindicats i amb oposició, atenent les necessitats del poble. Si Miramar, amb un pressupost de 3 milions d'euros, destina 400.000 euros, vostè pot gestionar 100.000 euros per ajudar les aturades de Villalonga. Això sí, acabant en l'enxufisme. I els contrats dits. Que continua fent una i altra volta. No pensem i no consentim que continuï fent més il·legalitat. Dins de les contractacions que volem que oferisca l'Ajuntament, dins de les bolses de treball, d'obrers, jardiners, neteja, creiem necessari recuperar una figura molt important, el tècnic de turisme, per a que puga dinamitzar un sector tan important com és el turisme a Villalonga, per a oferir riquesa i treball al nostre poble. Tenim els estudis de la universitat per a poder desenvolupar el model turístic que tenim que ser capaços d'aprofitar i encapçalar el projecte de la Via Verda. I no ser els últims en enterar-nos. Tenim una ruta pel casc antic que vendre i explicar a la comarca per atraure visitants i per fer que un tema que a poc a poc farem i per fer en un tema que a poc feren vostès a la Diputació i Generalitat Progressista pogueren vostès obtindre subvencions i projectes en joc. D'estar a la sopa pova en el que caiga damunt de la taula. Per tot això, considerem que la figura del tècnic de turisme és una inversió molt important per l'Ajuntament de Villalonga, que hauria de fer i que superara la seva miopia en la gestió. Vostè, senyor alcalde, té un problema, i és que vostè identifica el turisme, els projectes i els estudis realitzats amb aquesta consellera. I per això li fuig com la peste. No, senyor alcalde, no siga tan curt de mires i no li doni l'esquena al projecte de turístic que són el futur per a Villalonga. Ja està. La pregunta és... I la pregunta és... Va obrir les bolses de treball? Va obrir les bolses de treball? No vius així? Sí. Estan les bolses obertes. Sabeu tu que estan les bolses obertes, no? De fet, esta setmana he donat una setmana més perquè ell pugui apuntar-se la que no va poder apuntar-se. Vull dir, de... A veure si m'ho mirava així. Eixa que li van fer un reparo, veritat? Sí, eixa que vostès van dir que era legal i que l'advocat diu que és perfectament legal. Ah, sí? Sí, perfectament. Però considera vostè que pot ser que és... Li faig entrevista, pot ser que no. Si m'agrada bé, pot ser que siga eliminatòria, pot ser que no. La entrevista està en tots els puestos i, de fet, el Jambler, aquest alcalde, ha sigut el Jambler. I mai superà l'interès, eh? Estic parlant jo, per favor, tinc educació. Anna, m'ho has donat un mític que no sabia ni llegir el que no ho estic al ser. Per favor. Tinc educació. Enric, em tens l'obsessió. Concessió era de la cama. Vale. A mi té foreta. A vostè pensa que si és Mr. o Mrs. Així vostè ha de fer el que li dic. I el mític està molt bé. Respecte a les bolses de treball, tinc que dir-li que aquest alcalde i aquest equip de govern, el que va instaurar les bolses de treball fa 4 anys ja. Que vostè diga així, que fem bolses de treball, però si estan fetes ja, i estem fent-les contínuament, on no havíem mai. Turisme! Teníem turisme. Hem fet un deixar a la universitat, vam contratar la tècnica de turisme, i quan al final perdíem la subestària, tornem a contratar l'altra volta a un tècnic de turisme. I això que vostè diu, que crear empleos i tot això, que em pareix molt correcte, hem de
vez de parlar tant, pues entonces guapete, lo que tenía que hacer vos de rascarse la butxaca e invertir en negocios para crear empleo. ¿No? De la llambre. I ja està. O sigui, i tot això de que jo vostè li tinc por, perdone, però que vol que li diga, estic assustadet. Vale, tu pots arribar a poquet? Sí, va bé vostè. Jo vull fer la referència a un escrit que preguntava... No, no, però també podem parlar amb altres presidents. Bueno, jo no vaig a fer pregunta, jo vaig a fer, com si diguem, una explicació més o menys d'un escrit que té la... És que és molt bé. No, simplement jo no vaig a fer ninguna pregunta. Vaig a fer una referència al respecte d'un precis que ha presentat la regidora Lídia Reig i Alicia Gómez, que és el número de registre, és el 3.459 i el número 120. Simplement és donar unes explicacions. Directament puc parlar d'aquestes dues persones perquè m'han donat permís. Vaig a parlar de Gustavo Muñoz i d'Anna Segui. Bueno, dir-vos que avui dia ni Gustavo ni Anna tenen ningú vincul en l'Ajuntament. Directament no tenen ningú contrari. Gustavo estava prestant un servici, o va prestar, o està prestant, un servici a l'auditori d'aquest poble i va ser, en aquell temps, el que li va donar el conseller ese puesto o ese d'això va ser Santiago Alberca, perquè estava de regidor de cultura. A l'instància de preguntar-li a Elena de què podia fer, i Elena em va dir, com era això? Vale, vale, que no tinc com a cans, que no tinc com a cans. El problema no és el problema en la relació que... Que Maricarmen no estava en la regidora. Que era això, no per dir-ho. No per dir-ho, no per dir-ho. Dic-te que jo no soc regidora, vale? I tot el que hi ha que... Tot això, per tant, pone que no... Com estan parlant de dues persones meues, jo vaig a donar una explicació. Jo no era regidora en aquests moments. Inclús ells sí que estaven inclòs en una bossa de treball, la del 2011, que es va obrir en aquell temps. També he dit que ell, des d'octubre del 2014, que no té ningú contracte en l'Ajuntament, ni ell ni Anna. Directament, ells han estat treballant des d'entonces fins ara voluntaris, perquè no hi se paga res. Des d'entonces fins ara, han estat voluntaris, i vull que ho sàpiguen. També vaig a comentar que aquestes persones, o aquesta persona, Gustavo, jo tinc la nòmina així, d'aquest servici que estava fent, estava cobrant 686 euros. Això 686 euros, si tu es dividixes en el que és una nòmina, que són 160 hores, realment, i a 4,29 euros el que és l'hora. Directament, vull que sapigueu que eren hores festives, la majoria de dissabtes i de diumenges. Simplement és dir això. Dir que ells avui en dia no estan vinculats i si venen alguna volta, venen per mi. Han vingut ara moltes voltes perquè jo ja sigui sóc regidora i venen per mi. Igual venen ahir que venen a ajudar-me quan estic fent qualsevol talleret o quan estic fent qualsevol cosa, perquè vull que se sàpiga, ell està en mi seguit. Simplement he de donar aquesta explicació, perquè ho sapiguen les persones que a mi me gusta, perquè directament elles, a part de portar-ho, a l'Ajuntament, ells han referit que són dos regidores, també ho han posat al Facebook, directament he comentat que jo sé que tinc permís d'aquestes dues persones per a poder parlar. Simplement això, ja acaba. És clar ben acusat d'amiguisme a dues persones com Gustavo i com Anna. Gustavo és president del grup de corredors, que munta carreres ajudant l'Ajuntament. Presta servicis voluntaris en les carreres i en l'auditori, a l'igual que la dona. Gustavo se regaña que se son ya pa, pero aún de tenis. Cau la cara de vergonya. Cau la cara de vergonya. No, a preguntar, a mi país correcte. No, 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 però tots eres que es claven en dos persones que són honrades i que són bones persones. No, no, jo sí que... Que estan treballant pel poble de forma voluntària. Vosaltres no hi ha clavat en ells, ni mucho menos. No hi ha moltes paraules en les nostres boques que no són. Que no tengo por el que sea mi guisme, que sea todo. Me da de manar. Hay ofensa a mí, ¿verdad? La situación que está bien. Nosotros agraímos la explicación de Mari Carmen. Y es la que... Nos maquilla. Venga, Mari Carmen, que es la que la dona. No, no, claro que es la que la dona. Es la que la dona. Y por eso, a tanto que el escrito, porque si no saben quién era la narración,
selecció i quin havia sigut el procés de selecció, quin havia sigut la bolsa per la qual havien entrat ells a treballar, i avui dia quina relació tenien amb l'Ajuntament. No, jo ja ho he dit directament, que jo tenia permís per a poder dir els dos noms, que directament jo sóc una persona pública, però ells no són públics. Però ells tenen una bolsa pública, d'un Ajuntament públic. Però tu no tens per què donar els noms i com n'has volgut. Però jo no els ha donat. Jo simplement he preguntat a aquest ajuntament la situació d'aquestes persones. Sí, però tu has fet ja amb la web, no? Per què no? Jo considero que no ho podem fer. Però bueno, ja el que hi ha penyora... Estan en una bolsa pública que té que estar presentat públicament i té forma de parell. Em sembla que en la bolsa pública que hi ha, normalment, ara trobo que ja no posen noms i cognoms. No, es posen les inicials i les inicials. Les inicials, directament. Em sembla que estan assignades. Per això fa un programa d'infiltració, però com a sinònia, disposa del mateix sistema. M'imagino que no. És el fet de sembrar la duda. No, no, jo dono la explicació perquè ho sabré directament. Jo dono la meva. Més preguntes? No, jo no he dit que m'hagués parlat. Jo t'he donat la informació de que tu havies demanat. Jo te la dono. La informació que tu m'havies demanat a l'Ajuntament, doncs directament te la dono jo. Bueno, sí, jo per part meva sí. En la reunió de la Via Verda es va quedar que cada Ajuntament miraria la situació en què es trobava. Quina situació estem nosaltres? S'ha pagat el consorci, es va pagar, es va reivindicuís... Nosaltres també influïs en el consorci. De fet, ho vaig dir perquè vaig convidar ja a la reunió que ha suposat que va fer l'arranca de volta del consorci. Estem en el consorci. Seria part de diners. Això no ho sé. Però estem en el consorci. La reunió seria 30 i la van quedar que ahir aniríem. Ahir aniríem, ara hi tenim que anar a Benyarrer i tot això. Però més sabent ja, si estem on estem, sí. I sobretot era el tema dels estatuts i el projecte que ho dic així. Quan vaig fer aquesta vegada, si l'Ajuntament ja l'ho dava, pagaria els diners al consorci. Sí, si no va pagar, no ho reclamaran, suposo. Però que no hi ha això davant, clar que sí, home. I la primera reunió va fer-se així, ja t'he passat. Ara, però està bé. Una altra cosa. És cert, et vas convidar a tots i tot era vint de tu. Que l'interès en el turisme i la Via Verda i tot això. A mi no m'ha arribat la teva invitació. Ah, però no mires els cors, no mires els diaris i el Facebook i tot això. Em va convidar Diana, però tu no. Diana sí que va convidar. El dissabte passat es va fer una vacuna de javali que posa en glaça i la senda de forna. Ho veus? El? Dissabte passat. De la zona d'ell. Van haver vist el poble que van anar, no van veure cap de senyal i ja quan estàvem tancant van veure una senyal que hi ha una basura de posta en glaç i que és prohibit el pas. Sí. Quan veure la senyal se van tornar darrere i quan van tornar darrere i era el xarrer de xongo amb un xicent i ahir sí que en aquest moment sí que l'havien posat, però a primera hora no estava posat. La pregunta és, la societat de Casa Ous ha dit a l'Ajuntament? Sí, estem en contacte i de totes formes també per a fer una batida de javalís n'hi ha que omplir una instància que enviar-se a Conselleria. Conselleria es té que donar permís i s'encarrega de complir el seu programa. Només quan tens el lloc molt gran la batuda o quan n'hi ha que tallar molt de camí és quan m'ho diu el xerri que ajudeu-nos per favor a tallar més, llavors si tenim abús voluntari i la policia per acabar de... Però al principi es fa tot correctament i sé que es fa correctament. Ja, però el cas que el cas no estava a primera hora i aquesta persona no va passar cap abans. Això és el que pot passar. Pot passar, potser estàs posat i l'any llevant o... Que el president a l'Unió Lícina passada de posar el cartell. Però va cap, però són molt perillós. I no, li mirem, li mirem. Això que simplement... Si l'Unió Lícina l'Ajuntament, l'Ajuntament va llavors del WhatsApp, que va llavors del bando i que va comunicar tot el risc que puguem posar. Home, jo sé que es fa, normalment es fa superbé, perquè jo he participat en diverses com a observador i ja ho dic, que es té molta cura i es fa molt bé. No ho sé, ho dius això, jo no ho sé. Si estava posant la senyal, si es va molar, perquè anem entre un fòlio o un llacet d'aixina que es posa i diem un cartellet. És que no ho sé. Aquest és el dia d'aire, igual estava posat i se va molar. Aquest dia no feia més aire. No ho sé, pot ser això, no ho sé. Jo, igual que Anna, també hi ha altres vegades unes preguntes i clar, no sé saber-ho. Les fonts de Sant Joan
la de Serrans crec que continuen iguals, però primer sense funcionar. N'hi ha hagut dies que per poc calor i la gent pues, continua no pot veure. Si van arreglar-se... La font de Sant Llorenç, l'altra font... Font de... Font de... Seria Serrans. La de Serrans, jo vaig parlar amb l'encarregat d'obres i ell em va dir que sí que funcionava. Però... estava apagada unes certes hores per la nit, crec, i després durant el dia sí que estava en funcionament. Ell em va dir que estava funcionant. Ara la senyora també funciona, però tu no pots veure. Tu aprentes el botonet i l'aigua allà i se'n tota... No pots ni obrir, ni obrir una botelleta, ni... Ja el dic això, li ho vaig comentar i em va dir que estava funcionant bé. Jo no sé... Però avui he passat la de Sant Llorenç, aquí tot està en casa, continua... No hi ha el xorrec per a poder veure. També, Elena, jo no sé si això té alguna cosa que vols dir. No, és el tablet d'anuncis. La convocatòria del pleno està posada i hi ha costat. Sí, que està perquè jo dic a l'Àngel que és repartista tota la vida, cada vegada que hi ha uns plenos, una nena, Però està en el taló d'anuncis de la convocatòria, que al costat està la fulla, en el noms i conors dels regidors i la signatura. Això no... Això és legal. No, no, jo el que dic és que posen la convocatòria. Ja, però en el 2006 tenia aquesta, això. A veure, en el 2006, quan vas fer les eleccions, la papeleta estava en el 2002, deu de ser legal, no? A veure, la signatura, mal. Mal que són persones més públiques. Elena no ho sabrà. Però per què l'inge quan li tal de l'anunci la fulla o la recepció de la convocatòria? Això no, no? Això sí que és. Perquè no hi ha transparència i... Demana la mà de les... Té un nom i el teu apellido és com nom i estava la papeleta. Quin sentit té que es publica? Perquè la transparència... La fulla de la recepció. Quin sentit té això? Perquè s'ha enganyat el xic. Quin xic? El que va penjar? No ho entès. Ja està, serà que no, que res, si no, si deixa penso o vas a comunicar. Tiene que valer un portador. Y acá que sí, voy a lo que era el ayuntamiento, que a mí por
hacer PIS directamente y poder construir. No va a asesorar, busqueu una asesora. Alicia, puc fer-te una pregunta? Tu veus el Facebook dels teus amics? El teu Alicia? Sí. Tu veus el Facebook, el que posen els teus amics en el Facebook? Els meus amics? Sí. És que van posar algo en el Facebook d'una persona, uns amics teus, molt amics, i una, va contestar, i una persona de Sevilla Longa, perquè mos ho han dit, ho han vist, va contestar que era una falta de respecte. I així a mi té un íntim amic, va contestar, he dit, no que ets el cap, va contestar que li preguntaren a la cacatua. Per això t'ho dic, si tu veus els feus dels teus amics. No, i ahir m'ha perdut, això no ho ha vist jo. No? Pues, està molt clar. Els teus amics van posar una caricatura d'una persona, molt amics teus. D'una persona va dir que li pareixia una falta de respecte el que havien posat. Diu, però si no t'ho creus, diu, pregunta igual a cacatua, que el que ho sàpies, que els teus amics parlen bé de tu. Una altra cosa, Anna, lo dels carrers, recient posats, perdona, els carrers, recient posats, és que em posen molt nerviosa, perdoneu. Recient posats, els que ens sois, bondat infinita, aparcar qui volia o qui deixava. A mi no m'ha deixat mai. Una volta que l'he deixat, em va posar una denúncia. Una denúncia que dirà, una més. T'ho dic jo, va posar que és que res està malament també per aparcar qui aparcar o a qui han deixat aparcar. Vaig a dir-te una altra cosa, Anna. Quan el veig en dia, no fa falta que pegues això els tiros de cap. Jo per educació anava a fer de cas. I si vols, el diré, anaves tu i el que anava en companyia teva. I només em vas fer que anàvem front, que va ser a esta, la de Molina, no li faig a Fernando ensenyes ni res. Però una pregunta, sí. Com et diuen, Carmen? Carmen. Disculpa. Algú se t'ha de en el trenari de l'Ajuntament de Villalonga? Algú que importa si jo faig un jorn de cap o no? Ho dic, perquè jo si tinc algú, no, perquè si tinc algun adult, si tinc algun cosa teua, tinc prou educació per no llamar-te la atenció i dir-te el des quan vagis una altra gent. Això són coses que dintre que diré en privat, Carmen, no és públic. Pues, ho dic a tu, ja està bé. I vols dir també una altra cosa. Ara, com a família de qui som, si aquella persona ha anat a venir al coll tots els dies a estudiar, no ha demanat diners a ningú, i ha anat a estudiar perquè li ha donat la gana. Perquè estic també que em diguin en Gandia, que si tanto cachondeo que si la mujer de l'alcalde se va todos los días al coll a estudiar, trobo jo que no fa ningú mal. Jo ho dic així ara com a família de qui sóc. Però m'estàs preguntant-me a mi? No estic preguntant, estic dient-ho a tots. Ah, perquè ho sapien tot. Perquè ho sapien tot, sí. Perquè estic ja cansat. I més estic tirant-se llimoretes, mireu per al poble. Jo ara estic parlant no com a família, sinó estic parlant com a gent de poble. Jo avui, gràcies a Déu, tinc la bo feina i treballo. Però n'hi ha molta gent que està molt necessitant millorar. En vez de tirar-se pedretes ara quan les animaletes del carrer, que si això, que si l'altre, que si l'altre, que es faig el que es tinga que fer. I treure noms a ell també li n'han tret. Així que feu el favor tots, no cada un que voti el partit que vulgui, que tots siguem lliures i que estem en democràcia. Si jo vull votar a vosaltres, vos vote, a ningú li importa res. Però així, per favor, mireu per la gent que està en el poble, que n'hi ha molta gent necessitada. Jo avui per avui, gràcies a Déu, no necessite perquè estic treballant, però n'hi ha molta gent que està passant-ho ben malament. Algú més? Bueno, a veure, senyora secretària, una pregunta, primer que res. Una llei publicada en el BOE és d'obligat compliment i firmar per el president del govern. Llei? Sí. Sí, entonces, la llei de transparència que es va... Ho dic tot això perquè tots els plenaris tenen la mateixa història, que si publiquem en la web, que si no publiquem, si no publiquem. El 9 de desembre de l'any 2013, el president del govern, Mariano Rajoy Brey, va firmar una llei publicada en el BOE, que és la llei de transparència. Això la coneixem tots perquè ara està molt bé. Vale. Eixa llei, el 9 de desembre
del 2015, el 9 de desembre, el 9 de desembre del 2003 va publicar, dos anys després, el dia 9, es feien els dos anys, el dia 10 era d'obligat compliment. Jo veig que n'hi ha molts ajuntaments de la Safor, de la Comunitat Valenciana, el govern central publica el que publica, però que posa els contrats públics, gastos de l'Ajuntament, factures, ho publica tot en la web de l'Ajuntament, en un apartat en el que tens que registrar, d'una altra d'altra, perquè sàpien que tu has accedit a això. Crec que funciona així, en el que jo he vist i he estat observant en molts ajuntaments. Per què aquest ajuntament de Canet això? Era CDE o a mi? No, la secretària li ha preguntat per la llei, a vostè li pregunta per, la, sí, per això, perquè l'Ajuntament de Villalonga no exercís aquesta llei de, que és d'obligar compliment des del dia 10 de desembre del 2015, sí, i no publica totes les factures, contrats de faena, contrats de tot això. És molt fàcil. Tots els ajuntaments i totes les institucions, tots absolutament, incloent l'Estat, estan incomplint la llei. Tots. Vale? En mèrida o menys mèrida. Per què? Perquè s'ha fet una llei i no s'ha dotat de recursos ni s'ha explicat bé com s'ha d'aplicar. De fet, la senyora regidora Mari Carmen i jo vam anar el dijous a una reunió a la delegació de transparència. I doncs bé que m'ho va dir el senyor diputat de Compromís Podemos, no me'n recordo com era, quin era? Fem poc. No sé, Fem poc. Que també és de Diputació i que també és regidor de transparència en l'Ajuntament de València. Lo primer que va dir és que estem tots incomplint la llei. Per què? Perquè és farragosa, perquè no explica bé què és el que té que posar-se i com es té que posar-se. I entonces la Diputació ha estat optant per fer una sèrie de reunions, per això